Si us sembla, comencem. Hem deixat 5 minuts de rigor. Sí, jo anem a començar. Us vaig a fer una presentació de la taula aquesta d'experiències d'acció perifèrica, li hem dit. Hem buscat una taula, el format de tot el dia ha sigut taules més petites. Aquesta és una taula amb molta participació, per tant el moderador, sobretot ara a l'inici, només faré una molt breu presentació i deixaré la paraula a la gent d'aquí. En tot cas, també agradecer, sin lugar a duda, la presència de tots els que estàis hoy aquí, sentados aquí con nosotros, porque algunos venís de lejos, como periféricos que sois, ¿de acuerdo? Y en todo caso, por orden un poco de cómo están sentados, hago una presentación, solo nombre y apellidos, porque haremos una primera ronda que ellos presentarán muy brevemente, y después presentarán el proyecto, ¿de acuerdo? Empezaríamos, estaría Francesc Serés, que viene de Faber de Olot, estaría Vicenç Fibla, que ve del Eufònic, d'acord? De Terres de l'Ebre, si em permets, d'acord? Magí Saritjol, Tarraco Viva, no cal dir que ve de l'antiguitat per venir avui a parlar aquí, d'acord? Natàlia Lloreta, l'Embarrat de Tàrrega, i per tant també la tenim aquí, i Lluís Lles, del Festival Perifèriques de Huesca. En tot cas, dejo la palabra, hemos dicho que lo dejaríamos al azar de cómo se sentaban y empezará el único que seguro que conocéis todos porque esta mañana ya hemos tenido la oportunidad de oírlo, que es Francesc Serés. Gracias. Muy bien. Perdoneu, necesito un micro. Doncs bona tarda. Altra vegada, gràcies, Àngel. Jo us vull presentar avui un projecte que vam començar fa aproximadament 5 anys a Olot. Un projecte que, per molt que es diu, perquè moltes vegades m'han entrevistat sobre això, no va ser idea meva. La idea d'aquest projecte de residència d'Arts, Ciències i Humanitats va ser del regidor de Cultura, que és en Josep Berga, que avui no és aquí per motius obvis, perquè em toca presentar-ho a mi, això. Però la idea no va ser meva, de fet, és a dir, la idea va ser seva, perquè havia vist que jo havia anat a moltes residències d'escriptors, havia estat a residències d'escriptors a França, als Estats Units, a Alemanya, a Egipte, n'havia visitat unes quantes, i em va preguntar si això es podia fer a Olot. Tu creus que una residència d'aquest tipus tindria sentit a Olot? Clar, això penseu que m'ho pregunta l'any 2012, que ho comencem ja a escriure en projecte l'any 2013, que és un moment en el qual la crisi econòmica és molt bèstia, és a dir, s'estan tancant projectes culturals, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres havíem de pensar un projecte que fos sostenible, que fos, perdoneu que ho digui així, però inatacable, és a dir, que les xifres i rèdits que donés al cap dels anys tinguessin sentit i que el projecte en si mateix tingués sentit. En aquest sentit, perdoneu la redundància en el sentit, havíem de pensar com una residència podia encabir-se en el nostre país i per què aquest projecte havia de crear una necessitat. És a dir, nosaltres havíem de crear l'instrument, havíem d'informar sobre l'instrument i finalment havíem de dir per què això era necessari. Clar, residència d'Arts, Ciències i Humanitats, com a projecte públic, projecte compartit entre un ajuntament i la Generalitat, no n'hi havia cap. És una cosa que quan surts per Europa en trobes moltíssimes. No sé si vosaltres coneixeu aquest tipus d'equipament, si heu estat al cas, si n'heu utilitzat algunes, però hi n'hi ha moltíssimes. A França, cada ciutat en sol tenir una o diverses. A més, són multidisciplinars, a dir, però més que res sempre estan enfocades en temes artístics. O són d'art o són sobre escriptura. Jo havia estat a les d'escriptors en formats molt diferents, formats públics, formats privats. Havia estat sol en una casa a Bordeus, al centre de Bordeus, durant 3 mesos, m'havien pagat un estipendi, m'havien pagat una beca, en altres llocs hi anaves pagant tu, hi havia llocs que estaves amb gent de tot arreu, hi havia llocs que només estaves amb gent de determinats països, per tant això era un random absolut, hi havia una varietat total i teníem molts models on triar. Què és el que vam fer? Pensar quin d'aquests models o quina barreja de models podia ser útil a Olot, podia convèncer a la Generalitat perquè hi apostés i finalment quin projecte podia ser útil a la gent en la qual estaria contextualitzada, perquè sense això no aniríem enlloc.
Aleshores, el que sí que vam pensar des del primer moment és que havia de ser una residència d'arts, evidentment, és a dir, l'art i la literatura i la creació hi té cabuda, però de ciències també i d'humanitats. És a dir, que podia ser per a tothom, investigadors, professionals, professors, acadèmics, activistes, gestors, creatius de tot tipus. Tothom que tingués un projecte hauria de poder accedir aquí. Val? El que esteu veient aquí, que es va reproduint, són les diferents crides que tenim planejades. Segurament haureu vist Feminismes, que és una residència que ja es va fer. És una residència que ja es va fer. L'hem acabada fa una setmana. Ha estat la residència més gran que hem organitzat, en la qual hi han passat 18 persones. 18 persones, totes dones en aquest cas, perquè la gent que ens va assessorar així ens ho va demanar. No entreu en discussió d'aquest tema perquè és inacabable, sisplau. És a dir, va ser així, el Consell ens ho va demanar, jo ho vaig acceptar i ja està, però és que és inacabable si no és això. I és gent que ve de tot arreu, gent que ve de les illes, gent que ve dels Estats Units, gent que ve de Catalunya, gent que ve de Suècia, de València, d'Ucraïna, de Nova York, de Finlàndia, de Perú, d'Irlanda, altra vegada de Catalunya, d'Indonèsia, dels Estats Units, de Finlàndia i del Canadà. Cadascuna amb el seu projecte, cadascuna amb les seves activitats i cadascuna també amb la seva motivació per venir, que són els tres elements que nosaltres els demanem per poder avaluar la seva petició. Nosaltres obrim un període de convocatòria i aleshores la gent ens envia una carta de motivació, un projecte, evidentment el currículum, però també quines activitats ells, sent una mica flexibles, estarien disposats a participar amb la comunitat. Nosaltres rebem, permeteu que no us digui com arribem a aquesta gent, perquè això és una mica el secret que tenim com a residència, el secret estratègic, però hi arribem a moltíssima gent de Feminismes. Vam rebre més de 250 demandes, de les quals finalment vam triar aquestes. Aquesta gent arriba de tot arreu del món, rep la nostra informació i ens envia els seus projectes. Nosaltres seleccionem normalment, aquí era molt clar que eren tot dones, però en l'anterior, per exemple, que era religions, creences religioses, hi havia una barreja entre homes i dones. Normalment el que fem, per norma, és complir un 60% de discriminació positiva en favor de les dones. Però no és l'únic criteri. És a dir, el criteri també és un criteri d'edats. No volem només gent jove, no volem només gent gran, no volem només acadèmics, no volem només gent de determinats països. Intentem equilibrar-ho tot i, per descomptat, no volem que hi hagi, si parlem de religions, 8 artistes que ens parlin sobre religions. Però volem que hi hagi artistes, volem que hi hagi investigadors, volem que hi hagi músics, si s'escau. Perdoneu, aquí em sembla que n'hi ha una que està retratada amb l'arpa que va portar. D'acord? Era una especialista en sectes que també va fer activitats relacionades amb la música. Aquests projectes, que duren més o menys un mes, no els decidim només nosaltres a la residència. Quan dic nosaltres a la residència sembla que siguem 300, som dues persones i mitja. Ho dic també perquè veieu com ho desenvolupem tot això. Són demandes que ens fan o bé col·lectius, o bé institucions, o bé l'Ajuntament, o bé temes que han sorgit com a necessitat per la zona, per la comarca, etc. És a dir, que en tot cas no és la direcció de Faber qui diu què és el que s'ha de fer, perquè això també estaria destinat al fracàs. És la mateixa comunitat, o les mateixes universitats, o els mateixos centres culturals o institucions de la zona qui ens demanen. Escolta, per què no feu alguna cosa de feminisme? Per què no feu una crida per pedagogia? I així, per exemple, tot el 2018 ja el tenim cobert amb una estada d'urbanisme primer, amb una estada de matemàtiques, amb una estada de recerca energètica, perquè a Olot hi ha un clúster d'energies renovables, tenim també aquesta de renovació pedagògica i finalment de robòtica. Tot això no ho hem decidit nosaltres, tot això són demandes que ens han arribat. Amb aquesta temporalitat nosaltres el que fem és enviar la informació, rebre els currículums i després, imagineu-vos que això és un tren molt gran que va passant, aquests vagons s'omplen de gent, el tren va passant però també va passant el temps i els anem acomiadant.
Per tant, estem pensant sempre en les estades de l'any que ve, planificant-les. Res que no passi en festivals, no estem inventant res. Però aquest és el projecte. En què redunda això? Home, redunda que aquesta gent, en un any, us estem parlant d'un pressupost real, real, sous inclosos, és a dir, tot el que costa aquesta residència, enguany ha estat 162.000 euros. Han passat més de 80 persones, hem fet més de 60 activitats en castellà, català, francès, anglès, rus i alemany, sobre totes aquestes temàtiques que heu vist, i les hem fetes a Olot, però també a Ripoll, a Banyoles, a Figueres, a Amer, a Besalú, a Girona i a Barcelona a totes les universitats. Tot això és el que fem cada any. Ara hem tancat l'any i ara estem aquí. És un projecte que no funcionaria sense finançament públic. Però nosaltres, quan el defensem, no diem que és una despesa. Això és clarament una inversió. És una inversió perquè et permet fer intercanvi d'experiències entre ells, et permet fer que aquesta gent tingui un intercanvi positiu amb la comunitat i permet la diplomàcia cultural i, finalment, et permet una exportació de zona. No vull parlar d'exportació de marca perquè no és el que toca, però et permet fer una diplomàcia cultural des d'una ciutat mitjana a un cost relativament molt i molt baix, que a més a més la meitat, com que és la residència de Catalunya, ens ve subvencionat per la Generalitat. I això amb 5 cèntims seria el que és Faber. Després, si queda temps, passarem alguna imatge més. Moltes gràcies. M'he allargat massa. No? Automàticament. Bueno, gràcies, Francesc. Sort que ha dit que estava cansat abans d'entrar, sí. Perquè realment tens una energia. El nostre és més senzill, potser, en quant a, diguem-li, a la complexitat aquesta. Eufònic és un festival inicialment nascut com a festival d'arts sonores i visuals, amb tot el que això implicava al seu moment. Porta 6 edicions, la primera edició va ser el 2012. El primer any, evidentment, va ser una proposta modesta, no? Que passava només en un centre d'art, hi havia un parell d'activitats al Delta de l'Ebre, però ja el segon any va canviar una mica de format i agafava la forma que té ara. Durant aquells 3 primers anys, aquesta idea d'arts sonores visuals, que tots entenem com un festival on transiten diverses disciplines, no tenim una disciplina clara, on hi ha activitats musicals, per suposat, aquesta investigació i recerca sonora per atrapar les arts visuals, que tenen un pes enorme, i una sèrie d'activitats performatives, que també tenen moltes coses en comú. Al cap de 3 anys va agafar una altra forma i va passar una segona fase, d'alguna manera, que la forma que té actualment, després d'aquestes 6 edicions, que passa en una població central de Terres de l'Ebre, però al mateix temps hi ha com 6, 7, 8 poblacions al voltant que acullen també diverses activitats. En aquesta idea de que Eufònic és a Terres de l'Ebre, però té un concepte com transradial, és a dir, hi ha un centre, per suposat, hi ha un espai on passen la majoria d'activitats durant el primer cap de setmana de setembre, però al mateix temps hi ha una sèrie de poblacions al voltant que no funcionen en aquesta idea de centre radi, sinó que, i per tant no són perifèria d'un centre, que això seria el colmo, no? Sinó que entre ells mateixos aquesta sèrie d'altres poblacions, diguem-ne, ja estan connectades, no? Pot ser perquè una de les coses que més ens interessa és tot allò que passa en la tangent, tot allò que passa en aquesta tangent entre diverses poblacions i al mateix temps en la tangent de les propostes i les disciplines. No? D'aquesta manera dona lloc en aquestes, a vegades són espectacles, altres vegades són treballs, altres vegades són creacions en residència també, que tenen aquest caràcter únic, no? Que no acaben d'encaixar, diguem-li, en cap disciplina concreta, cosa que actualment me sembla més interessant encara. L'any passat Eufònic va canviar lleugerament el nom, va deixar de dir-se Eufònic Arts Sonores Visuals i vam creure que necessitava un subtítol una mica més inclusiu, no? I que al mateix temps no tanqués cap a una disciplina concreta. I en aquesta idea, la nova, no sé si és nova, no? Però sí aquesta reformulació, diguem-li, va passar a dir-se Exceptional Arts. Exceptional Arts ens va semblar que era un concepte bastant més inclusiu en quant a disciplina, en quant a temàtica. No és un festival d'art digital, tot i que hi ha un munt de propostes que ho són, però em sembla que ara mateix dir-se un festival d'arts digitals és com tancar-se bastant. Per l'altra part, no és un festival, evidentment, no, d'activitats performatives, tot i que hi ha propostes que tenen connexions en la dansa o tenen connexions en components escènics o aquesta mateixa idea d'experimentació en low-cost, no? Sinó que dona cabuda a una sèrie de propostes, treballs i diferents tipus
de preguntes que s'obren, no? I que els artistes mateixos busquen resposta i que s'inclouen dins d'aquest magma global, no? Això també feia, i una mica en aquesta idea de perifèria, que ara ho hem parlat un momentet en l'Àngel Fora, no? És, Eufònic és eminentment a Terres de l'Ebre, o sigui, el seu espai natural és aquell, té aquesta connexió en l'entorn i el paisatge forta, arraigada, la majoria de les propostes són propostes sostenibles, però no només sostenibles en aquesta idea paisatge idíl·lic, ecologista, diguem-li, sinó sostenibles també en l'àmbit humà, en l'àmbit de les relacions humanes, de com se mou la gent, en el qual a vegades hi ha activitats i espectacles audiovisuals que passen en espais interiors, però altres vegades passen en espais naturals del Delta de l'Ebre o de l'interior de Terres de l'Ebre, i que han de mantindre aquesta sostenibilitat també en el funcionament i en la manera en què es mouen les persones, no? Que estan treballant. El primer any, per exemple, hi havia una acció sonora que era a través d'un ramat d'ovelles i que és un exemple clar, de com, una mica fundacional, de com funcionaven les accions sonores allà, no? Érem el públic que s'havia d'adaptar al moviment de les ovelles i per tant havia de seguir el seu curs, si les ovelles anaven a l'esquerra o anaven a la dreta o havíem de canviar el punt de trobada, així ho havíem de fer, no? No podíem intervindre, diguem-li, canviar aquesta cosa. En aquestes 7 poblacions, Eufònic ocupa uns 20-21 espais, més o menys, entre espais centrals a Sant Carles de la Ràpita, la població principal, i després instal·lacions artístiques, que és aquesta segona corona que passa en altres poblacions. Aquest any passat s'hi sumava una més, Vinaròs, que no és Terres de l'Ebre, a tots els efectes, sinó que és Castelló. Un altre cop tornem en aquesta idea de tangent, de transfronterer, d'espais líquids que transiten entre un punt i un altre, entre una província i una altra, entre una comunitat autònoma i una altra, en una proximitat directa enorme, no? Aquest any hi havia Tortosa, Ulldecona, Alcanar, Amposta, el centre d'Arlopati, el castell de Miravet i Vinaròs, que s'hi sumava, no? Això pot anar canviant, pot haver algun any que entra una població més o hi ha una població menys, depèn una mica les idees, els espais que es volen fer servir i els artistes que participen, no? Les instal·lacions artístiques sovint s'adapten, se busquen per a l'espai proposat. N'hi ha que són espais museístics, com un centre d'art, el centre d'art Lopàtic, el centre d'art de les Terres de l'Ebre, o n'hi ha que són espais patrimonials, com el castell de Miravet, n'hi ha que no són res i ens empenyem en fer una cosa allà, que és un soterrani o una cisterna abandonada o la part de darrere d'un mercat que s'ha tancat perquè la crisi fa que ja no es va als mercats, sinó que es va als Capbravos o pitjor, als Mercadona. En aquesta idea també, per acabar diguem-li una mica aquesta idea global, no? Una altra de les coses importants que inclou i que va néixer ja des del primer dia també a través del Centre d'Art era la creació en residència artística, no? El Centre d'Art Lopati té una residència artística al mig del Delta, just al costat del riu, de l'illa de Gràcia, i en aquesta idea sempre hi ha hagut convocatòria d'artistes que fa 2 anys es va obrir cap a la part aquesta internacional, em semblava molt interessant perquè fins llavors només eren artistes catalans o de l'estat espanyol, i ara aquest any passat ja hem arrencat, cada any anem incorporant evidentment coses noves, no? I que podem anar millorant. Aquest any passat s'hi sumaven 2 propostes més, també de creació en residència artística, una era en col·laboració amb l'Institut Ramon Llull, que just ara hem enviat la setmana passada 2 artistes a un festival a prop de Montpellier, a Gang, i l'altra ha sigut una proposta de creació a través d'Euroregió Mediterrània, de Programa Mèdia, que és en col·laboració amb Montpellier i Adaia de Mallorca i Eufònic. I un altre cop, Eufònic com a festival, al mateix temps, aquesta idea de multidisciplinar o de diferents disciplines amb les que treballem fa que puguem estar treballant en Montpellier, per exemple, que és un teatre, tot i és un teatre rara avis, que està dirigit per Rodrigo García, el qual té un component d'investigació escènica enorme, i Adaia és una galeria de Mallorca. Podem estar treballant, com fa 3 anys hi havia una convocatòria amb Laboral Centro de Arte, és a dir, és un equipament, pot ser un festival, pot ser un equipament, pot ser un col·lectiu, pot ser un espai, pot ser una gent que no tenen un espai físicament, diguem-li, per poder fer les coses, i en canvi establim col·laboracions d'aquesta índole. I de l'extensió urbana, si de cas parlem després, perquè encaixa molt millor en aquesta idea perifèria. Sí, val. Bé, em dic Magí Seritjol i sóc el director del Festival Tarragó Viva,
Tàrrega Viva va néixer l'any 99, o sigui que l'any que ve celebrarem la 20a edició, ja portem 20 anys, i fem una cosa tan rara com un festival cultural sobre una cosa antimoderna total que és el passat, i a més el passat de fa milers d'anys. És a dir, que estem radicalment contra la modernitat i contra, a mi tot això me sona molt modern tot. I per tant, jo sóc antic i fem coses per antics. Dir-vos que d'alguna manera fa 20 anys i ara amb el llarg del temps hem aconseguit una cosa interessant, que és que ningú havia pensat en la història com un leitmotiv per fer un festival cultural. És a dir, els festivals culturals normalment a Europa i al món occidental són d'arts escèniques, d'arts plàstiques, de música, no? Però mai havia pensat ningú que la història pogués ser el motiu de fer un festival. Llavors vam ser nosaltres els primers a tota Europa. És a dir, a Europa no existien festivals culturals, existien activitats museístiques sobre història des del patrimoni, però no pensar en clau de festival cultural. Llavors vam ser els primers, i hem estat els primers, en crear un festival cultural en el qual ens dediquem a la història antiga. Història de Roma, perquè Tarragona, evidentment, té el passat romà, però no és només Roma, és Grècia, Egipte i el món mediterrani antic en general, la gran cultura clàssica del nostre país. I clar, i per què fem aquest festival? Home, doncs, us diré, no fem fires de formatges i xoriços, no hi ha desfilades pel carrer, no hi ha concursos de vestuari, no hi ha res de tot això, és a dir, no és un model festiu, no utilitzem pràcticament el carrer. Jo soc gestor cultural i membre de l'associació, com saps, i jo penso que fem un abús i un abús del carrer, i amb l'excusa de que som mediterranis, doncs vinga, ho fem tot al carrer. Em sembla que és un error i a més greu, perquè les conseqüències són bastant nefastes. O sigui, tenim una cultura atxiringuitada, una cultura que no paga la gent i per tant estem sempre sota mínims. I llavors jo, que, bueno, com tots vosaltres, quan viatges fora i a més te'n compte que a vegades la cultura pues, ha de passar on ha de passar. Per exemple, si estem fent divulgació del patrimoni històric de la nostra ciutat i de la cultura romana, doncs on passa el festival? Doncs on hi ha pedres romanes, on hi ha patrimoni, on hi ha museus. És a dir, que les activitats no les fem. És a dir, que molta gent que ens ve al festival diu, no, on està l'ambient? Digues que jo no em dedico a crear ambient. És a dir, no, això si voleu vés a una discoteca, però nosaltres no venim aquí, no fem el festival per entretenir la gent, ni per fer festes, és a dir, nosaltres fem cultura i la cultura té una part evidentment d'oci, però que no ens dediquem a l'oci, jo crec que això també s'ha de tenir clar. Dades, perquè us feu una idea, en aquests moments el festival té un pressupost d'uns 300.000 euros, us he de dir que la primera edició vam tenir, no va arribar a 1.800 euros, bueno, no hi havia euros, però no, el canvi actual no va arribar ni als 1.800 euros, és a dir, aquesta és una altra cosa, sempre estem pendents de que fins que no tinguin recursos no faig les coses, doncs no funcioni així. Les coses no són mai així. Li vaig robar, literalment, li vaig robar 1.800 euros a l'alcalde, perquè ja, bueno, li vaig robar, va dir, té i calla, és a dir, no t'avalguis més. I vam fer una primera gènesis del festival, va anar molt bé i a poc a poc vam anar esgarbant. És a dir, que els recursos són progressius i no són mai de cop. De tal d'altra manera, totes les coses que es fan grans primer han de néixer petites. I és una lliçó que com a gestor cultural hi he anat a aprendre, has après, no? És a dir, tot ha de començar petit per fer-se gran. El festival dura 15 dies, vam començar amb un dia i mig i ara estem en 2 setmanes, fem uns 500, entre 500 i 600 activitats durant aquests 15 dies, en 30 i pico espais patrimonials de la ciutat, tenim un públic més o menys, varia, perquè l'any 2014 vam fer un extra, vam fer 1.000 actes, perquè era el bimil·lenari del nostre cap d'estat, que és August. Nosaltres no tenim ni la Rajoy, ni el rei, ni més. El nostre cop d'estat és el senyor August, l'emperador, que va viure 2 anys a Tàrraco. Per tant, li vam dedicar tot un... I aquell any vam fer un extra, vam fer 1.000 actes. Bueno, hi va ser un... I els espectadors varien, però passem sempre dels 50.000 espectadors. La majoria de les activitats són de pagament. És a dir, no, això de la gratuïtat. Jo sóc fill d'obrer i he après que el gratis ens porta a la ruïna. I quan diuen, no, la gratis, sí, gratis és el món feudal, jo no, ja hem superat això. Per tant, llavors, per què fem el festival? Fem el festival per aprendre, o sigui, la història ens dona eines, ens dona eines de coneixement. I a vegades no en som conscients de que encara vivim del passat, això no en som conscients, és a dir, tenim una manera de fer bastant ahistòrica, és a dir, el passat és una cosa que no serveix per res tallar, però clar, jo per exemple ara us estic parlant en llatí, jo quan sento dir el llatí està mort, dic, aquest és un ignorant. És a dir, com que està mort? No. Què és el català? És el llatí del segle XXI. És a dir, i el castellà què és? El llatí del segle XXI. És a dir, que seguim parlant llatí.
Venim d'aquí, portem pantalons perquè els romans van copiar la moda al segle III, els bàrbars del nord, els actuals amos d'Europa, que són els alemanys, i van copiar els pantalons. És a dir, tenim una, Facebook i Twitter ja existia. Jo a mi aquestes modernitats doncs no me sorprenen gaire. És a dir, Twitter ja existia, el Facebook també, la vista Masterclass també existia, el senyor August, per exemple, que és el nostre cap d'estat predilecte, ja va inventar una cosa que es diu l'estat del benestar, ja va crear ministeris d'economia i de benestar social, això fa 2.000 anys. Per tant, la història ens dona unes lliçons molt interessants que intentem que arribi a tothom amb la màxima pulcritud possible. Impliquem a tots els museus de la ciutat, impliquem a tots els centres d'investigació arqueològica i històrica de la ciutat, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, el Museu Nacional Arqueològic, la Universitat i l'Aula de... És a dir, clar, d'on divulguem? Divulguem a partir de la ciència. O sigui, el que no veureu al festival són cicles de cinema romà, això no hi és, no veureu obres de teatre de Mèrida o de Mèrida, perquè no us interessa gens, és a dir, no veureu res de tot això, veureu conferències a les 11 de la nit, debats sobre la importància, que sé, de Grècia amb Roma a les 12 de la nit i patem les conferències, literalment, és a dir, a patar, és a dir, els locals hem d'habilitar sales annexes, perquè la gent segueix els debats, per exemple, els fem en directe, omplim sales de 200 i 300 persones, i amb streaming i amb webcam i tenim milers de visitants. És a dir, que sí hi ha interès per la història, si ho fem bé. Si ho fem bé i no ens dediquem a fer les típiques cunyetes, carnaval, festetes, que entre nosaltres ja en tenim prou. I per acabar, ja acabo perquè no vull fer breu, la pàgina web la teniu, tarragoiba.com, i hi ha tota la informació que vulgueu. Us llegiré un fragment del nostre mestre. Nosaltres, clar, els nostres referents no són gent d'ara, són gent de fa 2.000, 3.000 anys. No? Per exemple, jo a vegades, això proposé a l'associació, fer Sant Patró de la nostra associació amb Marc Aureli, l'emperador. Marc Aureli, les seves meditacions, té una frase molt bonica que a mi, bueno, m'ha ajudat i m'ha inspirat una mica, i diu una cosa molt interessant per la nostra associació. Diu, si me fos donat tot el coneixement del món i no el pogués transmetre, no el voldria. Clar, és una reflexió potentíssima. Fa un emperador que filosofava i per la nostra associació aniria de conya. Doncs bé, llegint a Tucídides, el gran mestre en la història del Peloponès, té un text que em sembla meravellós i que explica molt la nostra filosofia. Diu, perquè la meva intenció, està en el pròleg de les guerres del Peloponès, diu, perquè la meva intenció no és escriure una farsa o una comèdia que doni plaer durant una estona, sinó una història profitosa que duri per sempre. És a dir, coses amb sentit, coses amb una certa profunditat. Ja està bé tanta trivialització i tanta banalització. I la història pot servir per no res, però també pot servir per pensar millor, per tenir eines de conèixer com hem arribat on estem, qui som i quin és el nostre espai on desenvolupem la nostra vida. De moment, això. Ah, perdona. No, una cosa que ho deixo ja pel debat. Els romans entenien el territori com un ou aferrat. No? La urbs era la ciutat, el rovell, i la clara era l'àger. O sigui, el contrari de la ciutat, perdó, l'octavi del camp no era la ciutat ni el camp, sinó que era el bosc. És a dir, la ciutat era el centre i la perifèria junts. Per tant, fixeu-vos, interessant, no? O sigui, Roma concebia centres i perifèries connectades. Una cosa que després en parlarem. Hola, bueno, divergim amb algunes coses, però tenim com a mínim una cosa en comú, que és que les nostres dues propostes culturals sorgeixen del patrimoni, no? Vosaltres de les restes arqueològiques dels romans, i l'embarrat de Tàrrega sorgeix gràcies a una antiga fàbrica de maquinària agrícola, Cal Trepat, que va quedar en desús als anys 80, i que als anys 2000 l'Ajuntament la va municipalitzar amb una operació urbanística, no? Una requalificació dels terrenys del Jefe a canvi de la fàbrica. Llavors, a partir dels anys 2000, Cal Trepat és una fàbrica molt singular, no sé si heu anat a Tàrrega i no sé si l'heu vist, està sortint, anant cap a Lleida, amb unes casetes marcades de la 1 a la 19 d'arquitectura modernista. I bueno, en aquest periple de municipalització es va haver de, diguem, de consolidar l'estructura, no? S'hi va haver de fer unes obres d'adequació i s'inaugura més o menys a partir del 2010. Llavors l'embarrat sorgeix com una cosa molt, molt de baix cap dalt. No? Entre altres usos que té Cal Trepat en l'actualitat hi ha un viver d'empreses
en el qual jo i el meu soci, el Jesús Vilamajor, els dos organitzem el Festival Embarrat, teníem llavors vam muntar una oficina, una empresa, Intersecció, i va ser passejant per aquesta fàbrica, tan peculiar i tan preciosa a la vegada, no? I veure-la i olorar-la i mirar-la, no? Que se'ns va ocórrer de proposar a l'Ajuntament de fer un festival de creació contemporània, no? De fer un festival que barregés el patrimoni industrial amb la creació contemporània. Llavors, Cal Trepat just acabava de ser un museu, l'Ajuntament estava receptiu a l'hora de rebre nous usos i noves propostes, no? Per no només encasellar-lo amb la visita guiada de museu, sinó per donar-li altres usos. Fira Tàrrega també ha donat uns usos molt interessants, no? I van accedir, no? Això ho parlaré després, si voleu, però ho trobo com una singularitat de la perifèria, no? Aquesta accessibilitat directa que tens amb la institució, no? Aquesta proposta que pots fer de forma absolutament natural i que hi accedeixin, no? I que a més et donin una part de pressupost per fer-ho. Una mica, perdó. Ah, vale. Bueno, sí, passant fotos, si voleu. He fet una petita presentació en fotografies, perquè malgrat que sí que m'agrada estimular la imaginació, però com que és molt singular també m'agrada que ho vegueu. Llavors, bueno, així neix l'Embarrat, no? I explicant aquest procés de com neix, també el defineix d'alguna manera. Llavors, això neix el 2014, sí. Això és la fàbrica per dins, no? Pots anar fent. Sí. És una peça molt singular, això és una de les casetes, són 19 en total, i llavors l'Embarrat és un festival que fem l'últim cap de setmana de maig. És un festival que, com us deia, mescla patrimoni industrial amb creació contemporània, i l'eix central de l'Embarrat és una exposició per la qual fem una convocatòria oberta i pública, que es diu La Gran Màquina. Llavors, aquesta exposició cada any és temàtica, traiem una convocatòria aproximadament al mes de gener i demanem als artistes que reflexionin sobre temes concrets, no? Que sempre tenen a veure una mica amb aquesta part més crítica, més contestatària, més incòmoda de l'art, no? En aquestes quatre edicions que portem, per exemple, hem partit del tema del capital. La segona edició vam demanar propostes entorn del tema de l'alienació. A la tercera edició vam demanar que els artistes reflexionessin sobre el desús, no? En desús, què passa quan una cosa ja no serveix. I l'últim any, l'última edició, vam fer un tema que es diu As Slow as Possible, no? Tan lent com sigui possible, que partia de la partitura de John Cage, no? Que l'única indicació que dona és a l'intèrpret, li diu toca-ho tan a poc com et sigui possible, de manera que podria pràcticament durar tota una vida, no? I aquesta última, per exemple, que és la que tinc més fresca, d'alguna manera els artistes van oferir propostes molt relacionades amb desaccelerar, no? Repensar una mica el temps, viure una mica de forma relaxada en contra una mica del que se'ns demana, no? Llavors, com deia, aquesta exposició central, La Gran Màquina, és una convocatòria pública que fem, rebem normalment, no sé, entre 150 i 400 propostes, oscil·la segons l'any, i en triem un comissariat unes 20, entre 20 i 25. Llavors, la gràcia, sí, la gràcia de l'exposició és ubicar-la també dintre de la fàbrica té molta presència, però la gràcia del comissariat també és que aquestes obres que rebem, no, entrin en diàleg amb la fàbrica i no se les mengi la fàbrica ni l'obra es mengi la fàbrica, no, sinó que realment estigui en una cosa bastant simbiòtica. A banda d'aquesta exposició central, que és una mica la marca de la casa i la nostra, sí, la marca, la raó per la qual una mica fem el festival, però durant aquest cap de setmana de maig també complementem tota aquesta exposició amb programació, fem activitats, concerts, vermuts electrònics, també deixem entrar una participació ciutadana, normalment sempre, ara pots tirar endavant i enrere. Sí. I això, sí que tenim molt clar també aquesta vinculació local, no? El primer any potser vam començar una mica, no, d'esquenes a la ciutat, però no obrint la porta, i és una cosa que sí que tenim molt clara. De fet, la teníem clara des de la primera edició, però no vam tenir temps d'executar-la, però volem que hi hagi molta permeabilitat amb la ciutat. De fet, que el Trepat està a les afores, i encara hi ha una mica de barrera física, no? Per accedir fins a Cal Trepat, i afegint-hi la barrera
intel·lectual que pot suposar aquesta proposta d'art contemporani, no? Doncs realment ens treballem molt l'accés, no? I que la gent vingui. És un dels objectius nostres, apropar aquesta creació contemporània i aquesta visió més crítica de la vida i de l'art a partir d'aquestes propostes. Per tant, nosaltres sí que promovem la gratuïtat. Si això no fos gratuït, tindríem menys públic. I realment el que volem és que, a part de donar a conèixer el patrimoni industrial, donar-lo a conèixer amb aquest vestit de creació contemporània. Això, ho complementem amb vermuts electrònics, amb concerts, amb participació ciutadana, promovem molt la part pedagògica de l'art, entenem que les obres que triem aparentment poden ser incomprensibles o difícils, però promovem molt les visites guiades. També promovem molt la permeabilitat entre els artistes i el públic. No hi ha backstage, no hi ha acreditacions, volem que la gent es conegui. Convidem els artistes a venir durant tot el cap de setmana i durant la visita guiada els artistes estan davant de la seva obra, l'expliquen. Promovem també uns àpats conjunts i reivindiquem d'alguna manera que la relació humana també forma part de l'art, no? De la cultura. I bàsicament això és tot de moment. Anirem parlant sobre la perifèria. Bueno, yo voy a hablar en castellano. Vengo de Huesca. Yo creo que es bueno poner en contexto un poco, porque lógicamente pues a lo mejor mucha gente no conocéis un poco lo que sería el ámbito cultural que vive Huesca. Huesca es una ciudad periférica y fronteriza, perdón, donde las haya. Estamos al lado de Francia y realmente pues es auténtica periferia, ¿no? Huesca es una ciudad pequeña, de 50.000 habitantes, pero que ha tenido siempre un tejido asociativo muy grande a través de lo que se llaman las peñas. Las peñas en el tiempo del franquismo y de la transición, la primera transición, hacían un poco el papel de la cultura en Huesca, o sea, eran los que organizaban jornadas culturales, los que organizaban un cineclub, los que hacían actuaciones. Luego, lógicamente, con la llegada de la democracia, pues esto cambia, las instituciones empiezan cada vez a tener un papel más importante dentro de la cultura, para bien o para mal, no se sabe, y las peñas, esas peñas, pues quedan ya como algo residual, como algo, de alguna forma, que se dedica únicamente a organizar actos deportivos y festivos, ¿no? Para las fiestas de la ciudad. Pero a pesar de ser una ciudad pequeña, y en cualquier caso es la segunda ciudad de Aragón, con 50.000 habitantes, o sea, Zaragoza congrega más de la mitad de Aragón, Zaragoza capital, y tiene 700 y pico mil habitantes, con lo cual, pues bueno, la segunda es Huesca, que tiene 50.000. Pero a pesar de esto, Huesca, bueno, no sé si sabéis, en Huesca, como nos llaman habitualmente a los de Huesca, es fatos. A los de Zaragoza los llamamos cheposos, por el viento, por el cierzo, porque tienen que encorvarse. Pero bueno, a nosotros nos llaman fatos, pues porque siempre hemos tenido, pues, ínfulas de, pues, a lo mejor de más de lo que somos, ¿no? Esto viene a cuento un poco de que, a pesar de que Huesca es pequeño, está considerado incluso en Zaragoza como la capital cultural de Aragón. Es algo que nos viene de hace tiempo. Tenemos antecedentes que, por ejemplo, en Periferias, que es el festival que yo realizo, lo tenemos un poco como, nos consideramos herederos de un personaje como Ramón Acín. Yo no sé si lo conocéis. Ramón Acín fue un artista ostense. Anarquista, asesinado en las primeras horas de la Guerra Civil y, bueno, alguien que fue absolutamente vanguardista, que puso Huesca podríamos decir, el concepto de la modernidad, con perdón. Y, bueno, pues decir que Ramón Acín, nosotros nos considerábamos herederos de él porque realmente nos considerábamos un poco herederos de ese espíritu y en Huesca existe todavía ese espíritu, ¿no? Decir que Ramón Acín, por cierto, fue el que financió las Urdes de Buñuel con un dinero que le había tocado en la lotería. De Huesca son Antonio Saura y Carlos Saura también. De alguna forma hay un pozo de gente que ha trabajado siempre dentro de lo que sería un poco la vanguardia y nosotros, de alguna forma, nos sentimos herederos de esa apertura de miras, ¿no? De esa apertura que también la marca un poco la cercanía con Francia, ¿no? Que yo pienso que siempre es algo que marca bastante. Yo entro en el ayuntamiento a trabajar en 1999. En el año 2000 creamos con Juanjo Javierre. Bueno, Juanjo Javierre es pues quizá el músico pop, podríamos decir, más importante que ha dado la ciudad de Huesca.
Él fue componente de Los Mestizos, de Soul Mondo, en un tempo. Ahora se dedica fundamentalmente a hacer bandas sonoras de películas. Y decir que, bueno, pues con él ideamos un festival que podríamos decir que él ya no está ahora, él está trabajando en otros ámbitos, pero diseñamos un festival que podíamos decir que era el festival que nos habría gustado ir a nosotros como espectadores. De alguna forma, es nuestro festival ideal. Entonces, yo os explico un poco en qué consiste Periferias. Bueno, Periferias, que además, yo creo que el título ya lo dice todo, el nombre del festival lo dice todo. Se llama Periferias precisamente porque somos conscientes de ser una ciudad periférica, de estar en la periferia, pero sobre todo porque creemos que en la periferia es donde suceden muchas veces las cosas más interesantes. En los márgenes siempre es donde la creatividad florece de una forma muy clara y ese aprovechar esos márgenes, esa periferia, es lo que de alguna forma hemos querido hacer con nuestro festival, ¿no? Yo os puedo decir que en el año 2000, o sea, esta ha sido la 18ª edición, la de este año, seguimos con el festival. Cuando llegó en el año 2000 fue un poco como una especie de ovni que aterrizó en Huesca. Os podéis imaginar que, aunque Huesca, bueno, he de decir, por ejemplo, para dejar claro o documentar el hecho de que Huesca efectivamente es como la capital cultural de Aragón, tiene un festival de cine de 45 años que lleva, de trayectoria. Tiene la Feria de Teatro y Danza, que lleva 26 años y que es un poco pues, la referencia más importante de las artes escénicas en Aragón, igual que el Festival de Cine lo es también. Y, bueno, incluso en la provincia se han generado una serie de iniciativas que han sido absolutamente pioneras, además. Yo creo que eso también, de alguna forma, certifica ese calificativo de fatos que digo que tenemos los de Huesca. Y es que nos gusta siempre ir por delante, es decir, nunca hemos pretendido hacer un festival que fuera como el Sonar o como el Primavera Sound o como el, entre otras cosas, pues porque algunos de esos festivales que se han hecho en la provincia de Huesca fueron anteriores. Entonces, yo os pongo ejemplos. Un ejemplo es Pirineo Sur. Pirineo Sur tiene 27 años ya. Es un festival que fue absolutamente pionero en la world music, en las músicas del mundo, músicas de raíz, como se quiera llamar, en una época en la que en España ni siquiera se hablaba de eso. Surgió un festival como ese en la montaña, en el Pirineo, en el Valle de Tena, en Huesca. Surgió también un festival como Monegros Desert Festival, una auténtica locura, una alucinación. Os podéis imaginar en medio del desierto, montar un festival de música electrónica, realmente era algo muy loco, que luego se vio que funcionaba también. O hay muchas iniciativas, esto es lo que hay, es un festival itinerante de música y cultura de vanguardia en el ámbito rural, y es itinerante, va por los pueblos, diferentes pueblos de Huesca, de la provincia. Y bueno, Periferias forma parte también un poco de todo este ámbito, de este panorama, ¿no? Periferias es un festival, por un lado, temático, es decir, cada año elegimos un tema y todo el festival gira en torno a ese tema. Y por otro lado, es multidisciplinar porque tratamos absolutamente todo. O sea, literatura, cine, moda, teatro, danza, artes plásticas, literatura, conferencias, música, performance, absolutamente todo, pero siempre todo girando en torno al tema que elegimos cada año. El primer tema que elegimos fue Cosmos. A partir de ahí hemos tratado exilios, agitprop, fiesta, tierra en el sentido, podríamos decir, telúrico, futuro, comercial, outsider, horror, nueva comedia, Black, la cultura negra, estados alterados sobre la psicodelia. Este año hemos tenido como tema palabras, el tema era palabras, era un poco pues toda la gente que trata el tema de la palabra en la creación, que es enorme, o sea, que va desde la lingüística, la filosofía, la poesía, hasta el rap, el trap, la canción de autor, toda la gente que de alguna forma está tratando con la palabra, ¿no? Entonces, ese es el festival, es un festival que puedo decir que es un festival empobrecido clarísimamente. Llegó a tener en su día 300.000 euros de presupuesto, que tampoco es ninguna maravilla, pero bueno, daba para hacer un festival bastante potente. En la actualidad tenemos poco más de 100.000 euros, o sea, hemos bajado a la tercera parte del presupuesto que teníamos, que significa mucho menos de la tercera parte en realidad, porque hay una serie de gastos fijos que eso ya hace que lo que te queda para programar en vez de la tercera parte es la séptima o la octava parte de lo que tenía. Pero bueno, nosotros
estamos muy contentos haciendo el festival. Es un festival que, como siempre digo, es un festival que tira piedras contra su propio tejado, porque daos cuenta que al cambiar de tema cada año estamos yendo a un target de público totalmente diferente también cada año. O sea, el año pasado era la psicodelia y los estados alterados, este año son las palabras y es, bueno, hemos tenido a Donovan, a Paco Ibáñez, a Bad Gyal, hemos tenido traperos, raperos, hemos tenido de todo. Hemos tenido un público muy distinto al que teníamos, por ejemplo, el año pasado, aunque sí que hay que decir que hay un público fiel al festival que viene, sea el tema que sea, y que responde siempre, ¿no? Pero sí que es cierto que cada año el hecho de tener un tema diferente hace que nos tengamos que reinventar cada año. Eso también nos da mucha ilusión y muchas ganas, ese reto de reinventarnos cada año. Y por otro lado, es algo que, aunque sí que es una frontera que nos ponemos, por otro lado la saltamos cada año y yo creo que la saltamos muy bien. El festival tiene más o menos, desde hace ya años, un público de unas 10.000 personas aproximadamente, que daos cuenta que en una ciudad de 50.000 realmente es muy grande. Es un festival además de otoño, en una ciudad que no es especialmente turística, a pesar de que Huesca es la Osca romana y tiene pues, muchos vestigios de todas las épocas que ha pasado la ciudad, de los musulmanes, de todo. Sin embargo, no es una ciudad eminentemente turística. Sí que es una puerta al Pirineo, que sí que es más turístico, pero no es una ciudad turística. Y lo hacemos además en otoño, un festival de rentré, que no tiene, por lo tanto, pues ese plus que pueden tener otros festivales que se hacen en ciudades turísticas, en verano, etcétera, etcétera, ¿no? Y conseguir 10.000 personas para un festival de este tipo, que es un festival eminentemente cultural, hablando de lo que hablabas antes, Mayí, pues este es un festival totalmente cultural. Es un festival que además se hacen muy pocas cosas también en la calle, entre otras cosas porque en otoño en Huesca ya empieza a hacer frío y no es cuestión de hacer cosas en la calle. Y es un festival que, en cualquier caso, siempre lo hemos pretendido que fuera una especie de espacio de reflexión. Un espacio de reflexión, por supuesto hay eventos en los que la gente se va a divertir, por supuesto, igual que en todos los sitios, pero es un espacio de reflexión en el que creemos que lo que conseguimos cada año es que la gente que viene al festival salga con una idea clara del concepto que hemos tratado cada año. Es decir, cuando hemos tratado estados alterados, pues teníamos a Antonio Escotado, teníamos grupos de rock psicodélico, teníamos... lo que queremos es que la gente diga, bueno, pues he visto el Festival Periferias de este año y he salido un poco, pues, culturizado en lo que es el tema que se ha tratado este año, ¿no? Yo creo que ese es el objetivo fundamental que tenemos y que cumplimos. Y para los que no conocéis el festival, que me imagino que sois mayoría, pues deciros que tenemos una web que os recomiendo vivamente que la veáis, porque contrariamente a lo que son las webs de los festivales, que únicamente son lugares en los que enterarte de qué actividad va a haber cada día y a qué hora, etcétera, etcétera, invitamos cada año a 7, 8, 10 firmas que controlan del tema, de la palabra este año, de la psicodelia el año pasado, etcétera, etcétera, para que hagan artículos largos en los que se explayen hablando del tema de cada año. Luego hay, por supuesto, gente que responde a eso y, por lo tanto, ahí se crea un foro de debate que lo que queremos es no solamente ese festival en el que la gente va a vivir un momento determinado, sino también que va a aprender, a escuchar lo que dice el resto de la gente y en definitiva, a que la gente sepa del tema que tratamos cada año. Solamente decir que eso lo hacemos siempre en colaboración con prácticamente... He de decir una cosa muy interesante en Huesca y es que nos llevamos muy bien todos, es decir, contrariamente a lo que pasa a lo mejor en ciudades pequeñas, que se llevan muy mal entre la gente que organiza cosas, nosotros nos llevamos muy bien, colaboramos, el festival lo hacemos desde el Ayuntamiento de Huesca, es un festival municipal, pero colaboramos con salas privadas, con teatros privados que hay en Huesca, con todo tipo de asociaciones, dependiendo del tema, outsider, pues colaboramos con toda la gente de la discapacidad física y psíquica que hay en Huesca. Cuando tratamos Black, el tema de la negritud, de la cultura negra, con toda la gente de lo que sería el África subsahariana que vive en Huesca, que protagonizó varios de los actos. Es decir, siempre intentamos implicar a la ciudad y hacer algo muy transversal también con el tema de las residencias, de las que se han hablado aquí mucho. Nosotros desde siempre, quizá por esa condición fronteriza, hemos tratado mucho de lo que serían un poco las redes con gente diferente. Por ejemplo, tuvimos una con Ulot y con Tournefeuille durante bastantes años en el que creamos pues, muchísimas actividades culturales y en estos momentos hay dos proyectos transfronterizos que estamos realizando en Huesca y que, lógicamente,
imbrican un poco todo lo que sería el tejido cultural de Huesca, que es uno de circo social y el otro de educación y cultura en ámbitos de, podríamos llamar, de gente desprotegida, ¿no? De gente inmigrante, de gente pobre, etcétera, etcétera. Bueno, pues son los dos temas que estamos tratando ahora y que puede ser que, lógicamente, infiltren pues, el Festival Periferias en los próximos años. Nada más. No sé si me he hecho muy largo. Para... Espérate, arriba. Sí. Espera, aquest funciona. Sí, es que debo. Vale. Gracias, la presentación muy rápida. Y en todo caso, antes de entrar en el tema de periferia que llevamos todo el día, estamos en el marco de unas jornadas que son de la Asociación de Gestores Culturales de Profesionales de la Gestión Cultural de aquí de Cataluña, ¿no? Y yo, la pregunta es muy corta y en todo caso lo que voy a hacer es matizar la pregunta. Y es, ¿por qué? Es decir, no porque estéis hablando ahora con vuestro alcalde, no, estamos hablando entre gestores. ¿Por qué lo hacéis? No me contestes lo que ha dicho Magí de porque quiero recuperar la cultura, la historia. Lo de la historia ya me lo has contado. ¿Pero qué, por qué? ¿Qué vas la veritat? La veritat. Sí, a calzón sacado. ¿Vale? Es decir, necesito... ¿por qué? Sí, hago un pitch así muy rápido. ¿Por qué? Porque he estado en otras residencias, porque quiero aplicar el modelo, porque resulta que soy alguien que quiero hacer una cierta intelectualidad en un lugar... Estoy, ¿por qué? Porque quiero hacer un festival de música digital, pero le cambio el nombre para poder, o porque tengo ganas de movilizar, o porque la historia no quiero hacer y quiero recuperar una forma de la academia, o, ¿de acuerdo? Dejo abierto, o porque soy un fato, no sé, lo que sea, pero en todo caso lo dejo abierto y ¿por qué? Yo es fácil, soc un friki, soc un mega friki, és a dir, jo des dels 6 anys, 7 anys, m'escapava del barri, que era un infecte, un barri de pescadors amb un, en fi, un nivell de cutreria, no s'ho podeu imaginar, ple de mosques i de peixos per allà podrit-se, en una època bastant dura, vale? I per tant, home, els meus mestres van ser fantàstics, a l'escola d'Oxford, Oxford Trinity, més o menys, i a l'escola era cuidar que te foten hòsties, és a dir, que tot el rato era per on te vindria les hòsties. Aquesta va ser la meva primera educació fantàstica, que és el que hi havia, i per tant, clar, el meu món personal era fugir, escapar-me del barri, corrent anava a una biblioteca cutríssima també, que estava uns 15 minuts corrent, i m'eixampava tots els llibres d'història que hi havia, però a veure, sense discriminar, història de Polònia en 2 dies, història del Japó en 3 dies, és a dir, bueno, no sé per què, la història sempre m'ha fascinat. Normalment la meva manera de pensar, d'actuar, sempre és d'un punt de vista històric. Per exemple, ho deixo una primera reflexió sobre centres i perifèries. Aquest país sempre ha sigut perifèric. O sigui, com a país hem sigut sempre perifèrics. Sempre. O sigui, no hi ha hagut cap etapa de la història del país en què Catalunya hagi tingut una centralitat. Però mai, És a dir, per exemple, us tiraré un exemple que a mi m'agrada citar, perquè la novel·la aquella del Falcones de Santa Maria del Mar, no? Quan Santa Maria del Mar s'està fent, és contemporani de Santa Maria de les Flors de Florència. Val? I clar, amb una hi ha un Berenguer de Montagut, me sembla que és el dissenyador principal, conegut a tot el món, i l'altre l'estava fent Brunelleschi, Ghiberti, Donatello, Giotto... Veieu, no, la diferència? Aquí pedra calcària de local i allà marbres de pedreres de Carrara, de l'Uni, vale? És a dir, Florència en aquella època era el centre del món, d'un cert món, que era el Mediterrani, i Barcelona era perifèric, important però perifèric, vale? És a dir, quan Tarragona, per exemple, l'època romana, era una ciutat important, doncs érem Wyoming, era Milwaukee, és a dir, érem el millor oeste. En aquell món, a Tarragona, que era la gran capital imperial i molt bé, era perifèric. Les grans ciutats estaven a l'Orient. Efes, Antioquia, Atenes, Alexandria, i a l'Occident del Mediterrani era perifèric. La gran cultura clàssica al nostre país ha sigut perifèrica. No tenim cap gran autor clàssic, cap, ni un. Per tant, això de perifèries depèn. Vull dir, ho deixo una altra reflexió. Sense la perifèria no hi ha centre, sense centre no hi ha perifèries. Per tant, jo no ho veig com una cosa. A mi m'encanten les centralitats. M'entusiasmen, m'apirren. Per què? Perquè me les puc saltar.
sigui, m'agrada estar a la perifèria, m'agrada, o sigui, m'entusiasma que hi hagi un centre per jo estar més cap enfora, el qual em dona més marge de creativitat, més marge de llibertat. I ara bé, què és centre i perifèria? No se sap. A Barcelona hi ha centres i també hi ha perifèries. Ah, he escoltat un momentet la conversa d'abans, no? Hi ha alguns barris que són perifèrics. I per tant, quina centralitat? No sé, la centralitat. Que hi ha centres? Sí. Perquè hi ha una cosa que el meu barri es deia de petit, qui té força carrega pes. Val. Si per concentració demogràfica, per potència econòmica hi ha una certa centralitat, d'acord, a més a mi m'agrada, està bé. Ara bé, hi ha molts centres i moltes perifèries, eh? I que cap... Bueno, friquis crec que ho som tots una mica, els que estem aquí. Llavors, per què ho fem? Llavors, tant el Jesús Vilamajor com jo, que som els dos organitzadors de l'Embarrat, creiem en el poder revolucionari de l'art, no? O sigui, en el poder revolucionari de pensar, no? D'idear, de lo modern, i l'entenem com un motor de la societat, no? I llavors, d'alguna manera, per això fem l'Embarrat, per acostar també aquesta cultura contemporània més crítica a la gent i també per esdevenir un punt d'exhibició o de mostra d'aquests treballs i d'aquests artistes que no estan en els circuits de l'art habituals, no? O estàndards. I que la perifèria té coses molt, molt interessants a dir, no? I que no té prou llocs d'exhibició potser. I allà, que estem en un entorn de llibertat a l'hora de decidir, a l'hora de comissariar, a l'hora de decidir el tema, creiem que podem donar veu a persones que tenen discursos realment molt interessants, no? Potser es fan alta veu. Bueno, efectivamente, como ha dicho Natalia, yo creo que sí que la gente que nos dedicamos a organizar cosas culturales tenemos siempre un punto de frikis y yo creo que además sin frikis no habría cultura, o sea que eso está muy claro. Pero a la pregunta de por qué, yo creo que la primera de las dos causas, la has dicho, es porque soy fato, o sea, eso lo tengo muy claro, o sea, y los fatos pues tenemos la necesidad de que tenemos que hacer algo que perdure y que la gente hable de ello, etcétera, etcétera. Por lo tanto, yo creo que en parte es eso. Yo me considero muy fato, de hecho, o sea que... Y en segundo lugar, porque lo he dicho antes ya, o sea, porque queríamos crear un festival que no existía y que nos gustaría ir a nosotros como espectadores. Entonces, yo creo que esa fue una razón importantísima, ¿no? O sea, cuando nació Periferias, hace 18 años, pues había ya algún festival que sí que nos gustaba, pero no era exactamente el festival modelo que nos apetecía, ¿no? Entonces, lógicamente, conscientes de que desde Huesca no podíamos hacer un festival impresionantemente grande, potente y tal, porque no existe masa crítica, ni existe dinero, ni existe presupuesto, pero sí que queríamos hacer un festival que se aproximara un poco a esa idea, a ese ideal de festival que teníamos, y yo creo que eso fue un poco el motivo fundamental. Una cosa, preguntaves per què ens dedicàvem a lo que ens dediquem, o per què ho fèiem o no ho fèiem, o... Per què feu el festival? És a dir, el festival... El festival, bueno, suposo que és perquè m'agrada complicar-me la vida, bàsicament, vull dir, perquè si no suposo que m'imaginaria fer una altra cosa, no? Però m'agrada veure quines coses passen i aquestes sinergies que es poden crear entre coses en principi com oposades o que poden estar una davant l'altra i no tindre relació, i veure tot això, quina xispa pot soltar. A vegades no funcionen, no? Però crec que això també és interessant, vull dir, hi ha un marge d'error en tot el que es fa, i el fet de fer-ho, diguem-li, a un territori, en aquest cas Terres de l'Ebre, jo soc d'allà, a més, no? El que fa és també establir aquestes relacions entre diferents poblacions, entre diferents persones, entre diferents territoris, que a vegades se volen diferenciar entre ells i a vegades resulta que tenen moltes més coses en comú i tot, no? I veure què passa amb aquesta idea, artistes que venen a treballar en aquesta idea de la creació en residència, a vegades només des d'un punt de vista lúdic, exhibitiu, altres vegades també tenen aquest component formatiu, per suposat, hi ha una part important, diguem-li, de la formació, que crec que és un deure també dels festivals, però sobretot, i en això una mica el que deia Lluís abans, no?, part del nostre paper és anar sempre una mica més enllà. Podríem fer-ho més fàcil, a lo millor, no? I, per exemple, Eufònic, si totes les actuacions musicals fossin en una sala, seria facilíssim. No, fem servir 5, no? Pues, al llarg del dia. El qual, però és que això és el que em dona xispa. No? I no és que em dona xispa a mi només, no? Que això seria molt absurd. És que crec que llavors la xispa que solta és la que es rep, no? I la que es rep, funciona més o funciona menys, és la que dona lloc a propostes que, si no, no es poden viure d'una altra manera, en espais que tampoc existeixen o que estem habilitant per en
aquell moment, no? O el que deia abans la Natàlia del Museu Trepat, que és impressionant, el lloc realment, no? Les fotos no li feien justícia, el lloc és una xulada. Com funcionen les propostes dins dels llocs? I crec que això és, en comú té aquestes ganes de complicar-se, no? Però ho trobo més divertit i més interessant, també té d'anar a marge a subvergir algunes normes o algunes regles o avançar-te una mica en algunes coses, vull dir, trobo que és més, no sé, té més gràcia. Sí, ara va Francesc, no? A partir d'ara jo crec que ja perdrem aquesta línia d'anar contestant, és a dir, jo deixaré les preguntes, però en tot cas sí que hi ha un punt de partida també interessant, no? Que és aquesta capacitat d'emocionar-vos quan vosaltres esteu contestant, quan esteu i sense emoció no hi hauria. Per tant, la provocació que jo pretenia, en certa manera, era provocar que defenguéssiu el vostre des de l'estómac, no des de la descripció. I crec que el Francesc també m'ha entès perfectament i ara va. Sí, no sé, jo la primera cuspira és un punt de repte personal quan, clar, jo estic escrivint en premsa durant molt de temps i d'alguna manera te trobes la resposta a moltes de les teves preguntes quan dius, quan te dediques a parlar també de polítiques culturals i hi ha un moment que un polític te diu, bueno, i per què no ho fas tu això? Que en aquell moment... No pots dir que no. No pots dir que no perquè tu tota la vida t'has dedicat a fer crítica cultural, a fer crítica de les polítiques culturals i en el moment que et diuen, molt bé, doncs si vols, ens hi posem. Clar, ens hi posem vol dir que és un repte també personal perquè és una cosa que, diguéssim, té una certa complexitat estructural, té una certa complexitat intel·lectual i tenia també, donat el moment en el qual va néixer, una certa complexitat política, per què no dir-ho així. Per què fem això? Per superar tots aquests reptes, evidentment, i per crear, jo suposo que és el que ens passa a tots, crear una cosa, que permeteu-me la supèrbia, si és que es pot dir així, que no estava creada. Cadascun dels exemples que han anat sortint aquí són exemples d'aportació personal, d'aportació col·lectiva, però també no ho oblidem, és a dir, d'aportació, per dir-ho així, no només... filosòfica en el sentit de que hem hagut de pensar com crear una cosa, però també d'aportació política. És a dir, hi ha una gent que s'ha jugat una part del seu crèdit personal, polític, una part del seu crèdit també vital per arriscar i fer aquestes coses. Doncs bé, per donar resposta a tot això, penso que també hi ha aquest grau de complexitat cultural, de complexitat de gestió i també de complexitat de projectes de societat. És a dir, pot semblar molt pompós dir-ho així i podem... també fins i tot fer una mica de broma al voltant d'això, però cadascun dels projectes que han anat sortint intenta crear una cosa que no estava creada i intenta crear també, permeteu-me la supèrbia altra vegada, un tipus de societat o una part d'una societat o un fragment d'una societat que no hi era abans i que crearà una sèrie de relacions i que si això es pot mantenir amb el temps està creant una certa tradició. És a dir, quan ara parlàvem, per exemple, dels anys que fa que feu el festival, o dels anys que fa que feu perifèries, és a dir, tot això ha anat deixant un pòsit i és evident que això ha anat canviant. Evidentment no li pots demanar un festival o una residència o un congrés que canviï tot el que la mateixa. Però què passaria si no hi fos? O sigui, jo sempre faig la pregunta a l'inversa, és a dir, amb el cas dels escriptors és molt clar, quan tothom arriba a Sant Jordi tothom et critica a Sant Jordi, però dius, hòstia, us imagineu per un moment que el 23 d'abril és un dia com els altres, que el 23 d'abril no passa res. Hòstia, doncs això va començar també en un moment determinat i s'ha anat perllongant amb el temps de dies. És gairebé una tradició cultural, lluny de tot el que significa la tradició cultural, però ho fas perquè realment penso que pots aportar alguna cosa i que en el moment que et diuen fes-ho tu, tens dues opcions, evidentment, dir sí o no. Però en el moment que dius que no, jo penso que també perds una mica el dret a queixar-te després, perquè t'han donat l'oportunitat per fer alguna cosa. I penso que és una mica el que li ha passat, que també te l'has hagut de guanyar, i el que deia també de dir, comences poc a poc i va creixent, però no saps mai on anirà a petar allò, ni saps l'onada que acabarà tenint, ni saps si quedarà superat per els esdeveniments, per què no dir-ho? És a dir, pots tenir una idea d'una institució o d'un projecte que quedi superat per tots els esdeveniments que es van projectar en el seu voltant. Bueno, doncs ha tingut sentit durant un temps, però la importància penso que és aquesta, les ganes, i ho parlàvem aquest matí també, de fer una aportació
el lloc i el temps en el que estàs vivint, és això. Una aportació al lloc i al temps, però abans de començar, perdona, volies, Vicenç? Vicenç, digues, perdó. No, una mica a partir d'aquesta, del que estava dient ara Francesc, no, de l'aportació a l'espai i tot, vull dir, per no oblidar també el tema, diguem-li, de la perifèria, no? Aquí, excepte Tarragona, que és la més capital de tots. De l'imperi, capital de l'imperi. I no d'ara, sinó fa 2.000 anys, és la més gran, diguem-li, no? Tarragona perifèria, Tarragona sud, tota aquesta, és una discussió llarga que hem tingut a vegades en gent. Sí, perquè com que estem més a baix de Tarragona, a Terres de l'Ebre, doncs tenim aquesta connexió estranya. No, no ho deia per això, ho deia per la idea aquesta, per què es fan les coses al lloc on se fan, no? Una mica en aquesta connexió que deia Francesc ara, de què passaria si no estiguessin allà. Evidentment, pues, clar, o és que continuaria existint igual, per suposat. I Terres de l'Ebre, i Tàrrega, i Tarragona, i tothom, i Olot, no? No cal dir-ho, però aquesta repercussió, diguem-li, aquest retorn que té cap a la part societat, en el cas de perifèries és evident, és un festival que coneixo de hace años, no sé, no me acuerdo ya, pero estuve en las primeras ediciones, creo, ¿no? Pues clar, tantos anys, no? Està clara, diguem-li, aquesta idea de fer-se les coses complicades, no? És, bueno, anem a portar el lloc on s'estan fent les propostes o on estem pensant aquestes propostes, anem a incloure-ho com una part positiva, no? Diguem-li, dins del tipus de proposta. És evident que perifèries, per posar l'exemple ara, no? Es fa Huesca claríssimament en aquesta idea de perifèria, claríssimament en aquesta idea d'estar fora de Saragossa, que a Saragossa és on jo he sentit anem a fer un festival com el Sónar i se van a cagar los de Sónar. Això ho he sentit a Saragossa, però és que és impossible, evidentment. No? Este tipus de propostes que a vegades naixen als llocs com un bolet i tal, aquí no estem parlant d'això, estem parlant de propostes que es creen en espais i que es van conformant tal com l'espai, diguem-ne, també va adaptant-se als canvis i va passant el temps i tal. No? O sigui que crec que tenim claríssima aquesta idea de perifèria, per suposat, no? Però sobretot aquesta part positiva de dir ja que s'està fent allà per una sèrie de raons, l'entorn és importantíssim, l'espai on se fan, no? Anem a utilitzar tot això com una eina útil, igual que el fet de treballar en poblacions més petites moltes vegades fa tot més fàcil, més senzill, tens maneres de col·laborar, que si no vist d'una altra manera seria molt més complicat, no? També té desavantatges, no cal dir-ho. Vull dir que crec que aquesta idea d'estar en la perifèria, diguem-li, i que tot això ho estem portant cap a un terreny, retroalimenta contínuament, tant a la part societat, cap a la part retorn, com a la part mateixa, diguem-li, de la proposta, no? I això em sembla interessant. Quan dius això, a mi es diuen del sud, avui clarament tu i jo estem aquí perquè som perifèrics, no molesta tant com un diu el territori. El territori. Jo dic el territori, què és el territori? És dir, Barcelona no és territori? Llavors, diuen, hi ha una centralitat urbana i el més és territori. I te quedes bastant perplex. No? Jo a vegades, centre perifèria, jo ho he dit, per mi és una simbiosi, i aquesta relació simbiòtica m'encanta, és a dir, està molt bé. És a dir, i si no hi hagués, perdríem energia. És a dir, l'energia és aquesta. Ara, crec que aquest de potenciar múltiples centres, uns més grans, uns més petits, múltiples. Però, per exemple, el que no podem fer és copiar. És a dir, evidentment, quan tu proposes un projecte, el que sigui, festival, una programació, un equipament cultural, el que crec que no s'ha de fer és dir, bueno, doncs copiarem aquell model que està allí. No, has de crear des del teu sentit. És a dir, els projectes que facis aquí, a la Xina, a on sigui, han de tenir sentit pel lloc on el fas. Per tant, jo, per exemple, a Tarragona, quan vam començar el festival, hi havia un debat social i cívic gran de que no tenim cap gran festival. I quan deien això, fixeu-vos, el que deien era que no tenim cap festival com Peralada o Cap Roig, és a dir, perquè el model de festival que llueix és el model que és el model gironí. Clar, i jo dic, bueno, a mi no m'interessa aquest model, jo penso que o sigui, que els vagi molt bé, i que molt bé, però jo no, aquest model no m'interessa gens. No? Llavors van dir, home, clar, doncs hem de fer un gran festival de teatre. I llavors me'n recordo que vaig tenir un alcalde que em va fotre la vara, que volia fer un festival de teatre, oh, quina originalitat, de carrer. Que original! Jo vaig dirigir la Fira de Tàrrega l'any 83. Val? És a dir, m'encanta Tàrrega, he viscut a Tàrrega, m'encanta el festival de teatre de Tàrrega, dic, però aquest no és el nostre model. Si ja ho està fent Tàrrega, doncs Tàrrega té una certa centralitat en el model de festival de teatre de carrer. Per tant, respectem-li i nosaltres inventem una altra cosa. I el que van fer va ser una cosa que es diu innovar. I la innovació, bàsicament, es poden fer moltes palles, és no copiar. No copiar.
Per tant, van dir, home, què fem? Tarragona, pedres, patrimoni, capital arqueològica del país, la porta de la cultura clàssica a la península ibèrica. Hosti, que original, no? I si fem alguna cosa envers la història? I això és el que m'entens. És a dir, que a vegades no és tant centre-perifèria com respectar centres i perifèries que ens donen dinamisme, que ens ajuden. Per exemple, a mi no se'm va córrer mai i no vull dir que no es pugui fer. Vull dir, clar, Tarragona, amb el que rinclona que és, i és una ciutat així ben aviat, que té la Vítica, no? Que deia l'autor de Laura i la ciutat dels Sants, una miqueta com Vic. Home, doncs jo no pretendré ser mai la certa de la modernitat. No. A veure, no dic que no es pugui fer coses, eh? Però això és de tontos. Ara, què reivindico? Som el centre de l'activitat arqueològica del país, sí. I som centrals, per exemple, la meva capital no és Barcelona, la meva capital és Roma. O sigui, nosaltres col·laborem més en Roma que en Barcelona, i per exemple, tu deies, evidentment, no, no rieu, jo vull fer una presentació aquí a Barcelona, m'està costant un ou, no trobo interlocutors. Me'n vaig a Roma i me decedeixen museus. Tinc molt relació amb el Museu de la Civiltat, amb el Museu d'Arte Romano, amb arqueòlegs de Roma, amb professionals de Roma, que no pas en Barcelona. Per temàticament m'interessa més Barcelona i és una altra cosa. Nosaltres som centrals pel que fa als festivals de divulgació històrica, que ara ja n'hi ha un munt, però tots han vingut a casa a copiar-nos. O sigui, jo m'he fet un far els últims anys de rebre delegacions d'Arles, de Trèveris a Alemanya, de Shanton a Alemanya, de Colchester a Anglaterra, d'un munt de ciutats europees que han vingut a Tarragona per aprendre el nostre model. Per tant, on està el centre i la perifèria? Amb el que tu facis, si ho fas bé i té sentit, encara que sigui petit de volum, que no és tan petit però encara que sigui petit, tu crearàs un centre. I ara el que estic intentant és que me surtin perifèries, perquè me matxaquin al centre. Perquè quan me matxaquin al centre voldrà dir que hem de començar a inventar-nos una altra cosa. És fantàstic, és una regeneració celular. I els teixits que funcionen són aquests, els que estan vius. Centres perifèries s'ajuden, s'autoalimenten. Podem fer la conya que vulguem, Barcelona, Zaragoza, no fem conya. Però ens ajuden, ens estimulen. És estimulant, hi ha dialèctica, o sigui, no és pla. Fantàstic, jo crec que per la creativitat, per la cultura, hòstia, aquest enfrontar-se amb... Fantàstic, a mi... A veure, el meu contrari no és Barcelona, és Reus. M'entens, no? Vull dir, claro. Llavors què passa? Que el combat que tenim en Reus, que ho fem de conya, que és, hi tinc amics magnífics, però no creieu, ens ajuda molt. O sigui, ens estimula mútuament, ens dona... Ei, va! Vale, pues, és a dir, què ens està donant? Corrent elèctrica. Sí. A veure, si ho sabré. Jo crec que quan neixem des de la perifèria és molt més difícil mantindre's com a perifèria, no?, que convertir-te en centre. No? D'alguna manera el que deies que tots volem acabar convertint-nos en centre, però al final convertir-se en centre d'alguna manera crec que vol dir caure en la estandardització, no? O en l'homogeneïtzació. No? I llavors crec que des de la perifèria, que naixem en aquest context d'accessibilitat, de llibertat, d'identitat, una cosa molt concreta, molt singular, el que hem de fer molts esforços és per mantindre'ns en aquesta perifèria. No? Jo crec que d'alguna manera volem mantenir aquesta singularitat, aquesta llibertat, aquesta identitat que ens allunya una mica dels imperatius de la cultura, no? De què és el que fan ara tots els esdeveniments culturals, qui tenen d'espònsor. No? I llavors anar a buscar aquest calc, perquè en realitat això sí que et dona més diners, et dona més recursos, però quan caus amb això, no, d'alguna manera perds la teva idiosincràsia i la teva identitat. No? Vicenç. Sí. En este debate sobre centralidad, periferia y demás, yo quiero decir que, por ejemplo, Periferias, además de ser un festival periférico, es un festival que presume de ser heterodoxo. Nos gusta mucho la idea de la heterodoxia. Y precisamente hablando de esto, de la periferia, nuestra décima edición lo titulamos comercial. Comercial precisamente porque creíamos que había que reivindicar la palabra comercial. Es decir, siempre se dice que, ahora estoy tirando un poco piedras contra mi propio tejado, ¿no? Que, y lo digo yo y lo reafirmo, ¿no? Que normalmente
las cosas más interesantes salen de la periferia, pero no hay que olvidar que hay cosas que no son periferia, que son centralidad y que son comerciales, que son maravillosas. Ese año, por ejemplo, tuvimos como una de las grandes estrellas del festival a Chiquito de la Calzada. Chiquito de la Calzada, que para nosotros es un referente absoluto de lo que es la cultura, o sea, pero absolutamente nadie como él ha conseguido que muchos años después de que él empezara a hablar como habla, mucha gente hablemos muchas veces con sus expresiones, con ese lenguaje que creó. Nosotros nos gusta la gente que crea un universo propio, es decir, que tiene un universo propio, que defiende ese universo propio, y desde luego Chiquito de la Calzada tenía un universo propio tremendo, ¿no? O sea, increíble. Entonces, nosotros trajimos a Chiquito de la Calzada, era algo comercial, de hecho, el teatro estaba lleno, cuando salió a escena parecía que se caía de la gente absolutamente loca con él, y bueno, la verdad es que yo creo que siempre conviene tener ese punto heterodoxo en el que, vale, sí, me gusta la periferia y me gustan las cosas que salen en los márgenes, pero hay cosas que están, que son centrales, que son comerciales, que son maravillosas y que hay que reivindicarlo, y por eso hicimos en el 10º aniversario, que parece que es como echar la vista atrás y hacer como una especie de grandes éxitos de lo que fue en esos 10 años el festival, pues dijimos, bueno, pues dentro de esos grandes éxitos y dentro de esa comercialidad queremos tener a alguien que ha creado ese universo propio como Chiquito de la Calzada. Se me ocurre ahora, antes de dar la palabra a Vicenç, se me ocurre que viendo los diferentes títulos de vuestro festival, cuando has dicho que habíais traído a Chiquito, estaba pensando en cuál de los lugares lo habíais traído, ¿me entiendes? Porque también tenéis Fake, tenéis El Horror, tenéis otros, ¿no? Y por lo tanto es un buen ejercicio para poder pensar también exactamente dónde está cada qué, ¿no? Sí, de hecho, bueno, el festival se esparce por toda la ciudad siempre y contamos con un palacio de congresos que son 800 personas de capacidad, hay un Teatro Olimpia con 700, 600 y pico, hay el Centro Cultural del Matadero, que es donde estoy yo, que pues tiene 250, y luego pues hay muchos otros sitios, salas de exposiciones, o sea, prácticamente invadimos toda la ciudad con el festival, y bueno, pues efectivamente a Chiquito lo llamamos al Palacio de Congresos, que es el lugar que tiene mayor capacidad, que son 800 personas, es lo máximo que tiene Huesca. Por supuesto, se agotaron las localidades mucho antes del día, y bueno, la verdad es que fue una maravilla, ¿no? Pero junto a eso, en la misma edición te podías encontrar a gente que tenía muy poco que ver con Chiquito de la Calzada, ¿no? Nos gusta eso, ¿no? El que podamos llevar, de hecho en periferias hemos llevado por primera vez en España, ha habido muchas cosas que se han visto primero en periferias. ESG, Sugar Hill Gang, Las Slits, James Chains, Antipop Consortium, mucha cosa que luego se ha visto en festivales en Barcelona, en tal y cual, se han visto antes allí, porque nos gusta somos muy respetuosos con la cultura popular y nos gusta ese equilibrio entre lo que sería un poco vanguardia o gente que está un poco en la punta de lo que se está haciendo, pero al mismo tiempo reconocemos un poco los maestros, ¿no? La gente que ha sido importante y claro. Chiquito, desde luego, para nosotros es Dios. Vicenç, que a ti te haya, tío. Sí, bueno, de fet, hem anat diluint una mica ja, no? Però era sí. A partir del que deia Natàlia abans, que connecta també una mica en al mateix temps el que deia Lluís sobre la comercialitat, no? Vull dir que no hem de defugir-ho, diguem-ne, perquè hi ha moltíssimes propostes interessantíssimes que naixen de la part aquesta centre, és a dir, comercialitat o mainstream, o diguem-li com vulguem, perquè podríem ara agafar aquests dos models de centre-perifèria i passar-ho cap a mainstream i alternatiu, si vols, no? Però això és un caos. És un caos. Vull dir, crec que pel que deia Natàlia abans, a mi no em sembla un esforç, no hem de fer un esforç, no fem, no és que no haguem de fer, no? O sigui, des d'Eufònic, o el meu cas, no fem un esforç per mantenir-nos en la perifèria, sinó que estem allà i per tant això és una cosa una mica el que deia abans, una cosa positiva. No defujo la part aquesta central perquè és que no tenia cap ni peus. Si en algun moment, si el que podem fer és, o si en algun moment assimilem la centralitat cap a l'èxit, per dir-ho així, això no ho podem defugir, perquè per tant més gent vindrà a veure les propostes, però serà mantenint aquesta idea pròpia que forma part, diguem-li, de la raó de ser, de la manera de funcionar, no? I em sembla que això és important. Jo, per la nostra part, diguem-li, no veig que s'hagi de fer un esforç per mantindre la perifèria, perquè bàsicament una, o estem, sí o sí,
Vull dir, viuen 100.000 persones en quatre comarques a Terres de l'Ebre, que és la meitat. Una mica també el que deia abans Magí sobre el territori, és una cosa molt complexa. Tarragona és una província en dos parts molt diferenciades. No? Vull dir que no ens suposa un esforç. Crec que és una cosa que podem abraçar també aquesta idea de que hi ha una sèrie... Però si això ens ha de permetre fer més coses i arribar a més gent, que no ho hem d'oblidar, és un dels motius principals, no? I arribar a més gent que pot disfrutar d'aquelles coses que us ho proposem, això em sembla important. Per tant, la idea aquesta de centre comercial, diguem-li, perifèria, alternatiu, poden anar transitant d'una a l'altra. No? Jo he de fer una petita confessió, i és que sé que sonarà una mica així, dir-ho ara tancant i tot plegat, però tampoc me vaig fixar molt que el títol fos perifèries. Ja sé, venia dues vegades aquí avui i suposo que és pel tema de que jo no hi penso mai en la perifèria. No hi he pensat mai com si fos jo estigués a la perifèria d'on. És que he vist tot el dia allà, allò és el meu centre. No. Avui sí que me n'adono, quan he de baixar aquí, que hi havia un sidral als túnels de Bracons, que hi havia una cua, dic, bé, hòstia, ara per on baixaré? Bueno, he tirat per Santa Coloma de Farners i he vist que la Nacional 2 allà a l'enllaç de l'autopista és un desastre. I dic, home, potser sí que ets una mica perifèria, no? És a dir, que no cal amagar-ho del tot, però només... Sí, exacte, ho agafa el tren. No, és una perifèria física, és una perifèria física que t'acaba situant allà, però en cap moment jo m'he sentit mai fora del centre. És que menys avui, és a dir, tu tens una internet que és la finestra a tot arreu i tens la mateixa informació, els llibres t'arriben potser 12 hores després per Amazon que arriben aquí a Barcelona, tota la informació la tens online, te pots formar igual que els altres, és a dir, Ho dic des del punt de vista de que si el que m'estic perdent per no estar aquí és una mica més el contacte físic amb la gent, més les presentacions, més diguéssim aquest tipus de vida més protocolària, que entenc que també té la seva importància al nivell de relacional, etcètera, hòstia, no... Em sembla que és un concepte que també ha quedat absolutament redefinit. No hi ha una... Què és perifèria avui? Sí. De fet, jo aprofito per... Quan estàvem preparant les jornades, i a més ho hem dit avui al matí, no? És a dir, no esteu aquí només per ser una perifèria geogràfica, és evident, no? I potser uns més que altres, està una perifèria del que té a veure amb aquest festival que voleu fer d'una determinada manera i no fer, o amb aquest festival d'arts de carrer a Tarragona, això seria menys perifèric que el vostre concepte, no? I per tant el tenim obert. Però és veritat que en un moment de decadència del que seria el centre entès com un lloc on no hi ha innovació, un lloc on no hi ha canvi, esteu aquí per això, per aquesta capacitat d'innovar, per aquesta capacitat d'arriscar, per aquesta capacitat, cosa que els centres no fan. I ara ja dic que els centres en plural, perquè si dic el centre, sí que tornem a parlar de Bracons i de Barcelona, no? Per entendre'ns, i segurament tens raó, estic completament d'acord, però estic parlant d'un centre més que té a veure amb un centre més conceptual. I recordo que Manuel Castells deia, si els centres estan en decadència, hem de crear nous espais a la perifèria, però que són espais de flux. L'espai de flux què és? És un lloc on hi ha una bona qualitat de vida i jo us miro i sé que hi és en aquests espais. Vale? Què? Que t'ho fa pensar? No, pel somriure. El somriure, i perquè m'ho heu dit, i el Vicenç ho ha transmès, d'acord? Potser Tarragona almenys, perquè clar, Tarragona veu ser algo molt important i ara sou una província de Catalunya, no de Roma, no? Però en tot cas, sí que hi ha un altre punt molt important perquè hi ha aquests espais de flux, que té a veure molt amb el nom de les jornades de xoc, no? Que és aquesta capacitat de crear xarxa. És a dir, m'agrada molt quan el Vicenç ha dit, potser una forma, si s'entén, no ho has afirmat, has dit com una pregunta retòrica, no? De dir, sembla que potser si tens èxit ja et centra, has dit una frase molt similar que m'agrada molt, no? Jo crec que aquí hi ha un punt de dir, quan vosaltres busqueu també aquesta capacitat de dir, som un lloc on passen coses, on hi ha una certa qualitat de vida, perquè a més es reivindica això, no? I al mateix temps volem generar xarxa, quan busqueu xarxa, Què esteu buscant exactament? És a dir, esteu buscant xarxa internacional? Esteu buscant xarxa conceptual? Esteu buscant xarxa que té a veure per aconseguir més finançament? Esteu buscant xarxa... red, estàs buscant red, xarxa red, d'acord? Perdona, vale? Seguim. Per què serveix una xarxa? Bàsicament,
a la xarxa per generar complicitats de tipus emocional, de tipus... No. Sí, totalment, totalment. Això és el que es diu els cursos, els màsters de gestió cultural. No. Les xarxes serveixen per pescar. Les xarxes és per aconseguir peixos. Llavors jo vull peixos a la meva xarxa, igual que el Vicenç i que l'altre. Qui són els peixos? Jo vull que milers, molta gent, la que més possible, s'entusiasmi per la història. I a mi aquesta és la xarxa que m'interessa. Llavors les xarxes, fixem-nos una cosa d'això de les xarxes, perquè a mi jo ja en tinc la pipa plena. És a dir, hem de treballar en xarxa. I què passa? Que dediques el 30% a la xarxa. No, tu senta't en el teu, fes-ho a fons i immediatament estaràs teixint una xarxa. I les xarxes se fan no perquè vulguis fer una xarxa, sinó perquè les fas, perquè les necessites, però les fas fent. És a dir, ho dic perquè jo he treballat en museus del Pirineu, que hi ha... Pirineu té la ràtio de museus per territori més gran de tot el país, en un munt. I treballen tots en xarxa. I han creat una xarxa de museus. I es reuneixen en xarxa. I parlen en xarxa. ¿Vale? I no hi va ningú. Als museus, a la xarxa sí. Ara això sí, estan en xarxa. Doncs clar, ens obsessionem per a vegades tonteries. És a dir, no, el que heu de fer és... Els museus, primer, n'han d'haver 50 de museus. ¿Vale? Segona, el teu museu, quin atractiu pot tenir? No per al turisme, no, per la teva gent del poble que venen. No venen mai. Home, doncs deixa estar a la xarxa. Agafa una putera o un ham que també se pesca. ¿Vale? M'explico? És a dir, llavors, ho dic perquè tornem al d'això. Què hem de crear? Hem de crear els nostres centres. És a dir, hem de ser centres. I jo no, per exemple, tu, heterodoxia, jo no vull ser ni heterodox ni ortodox, jo vull ser. És a dir, i més igual, és a dir, si en un moment determinat estic més a l'heterodoxia que a l'ortodoxia, és a dir, si allò que faig o allò que puc, no jo, molta més gent, com podeu entendre, si té sentit, si sabem el per què fem les coses, el per a què, que és una altra cosa, per què i els objectius, si està d'acord amb el que som, amb el que podem ser, que hi ha una visió de futur, si això ho fem bé, ja m'entens? Ja aquest teixit de xarxa que diem, ja el crearem. Ja el crearem. Vicent. Jo m'enrotllo molt, perdoneu. Tots. No, una cosa que de fet ja ho acaba de dir ara Magí, vull dir que crec que la de les xarxes la majoria de vegades s'estableixen de manera natural a partir del moment en què estàs treballant, perquè no deixa de ser col·laboracions. Vull dir, i tu, igual que fas amics i fas... estableixes relacions amb gent, no? I ara ens intercanviem el telèfon perquè hem quedat a lo millor la setmana que ve un dia per dinar, no sé, no? Vull dir que això ja crea... és de manera natural. Evidentment hi ha vegades que no, que t'has de proposar a fer una sèrie de coses, igual que has dit lo de la xarxa per buscar finançament, per suposat que tots busquem finançament, no? Ens faltaria, no? Perquè és la manera que tenim de poder fer les propostes que tenim al cap, però les hem de tirar endavant. I moltes vegades impliquen a més d'una persona, impliquen a més d'una gent, en la qual establir una cosa a tres parts i triangular això és molt complicat, per tant necessitem maneres de fer-ho, però crec que no és una decisió d'anem a fer xarxa, aquesta idea de museus que deia, no? Magí abans, sinó que crec que és una cosa natural que va en el temps, igual que tots, la primera edició, perquè som més festival, és diferent, no? La idea, diguem-li nostra, no? Que tenim els quatre en comú, és que la primera edició és més modesta, és més petita, és molt recollida, és molt... i naix de la passió, després la manera d'anar fent més coses és perquè aquesta xarxa es va creant de manera natural. I ho compagines al mateix temps buscant maneres de poder tirar propostes endavant. No? Però no és, crec que no és un objectiu, per suposat, perquè no pot ser un objectiu. Això ho tinc claríssim també. Com la bona governança, ara s'ha posat de nou la governança. Hòstia, sí. Francesc, anaves a dir alguna cosa? Sí, no, simplement a tall d'anècdota, hi ha una organització, que ara que no en senten, que es diu Resartis, que és l'organització més important de residències del món, i de la qual molts llocs diuen, no, però estem a Resartis. Després te n'adones que és la xarxa aquesta, per ser-hi només cal pagar. Entens? És a dir, sí, és la xarxa enorme, té la més... I realment portem un any, és el primer any que hi som, hem pagat per entrar-hi, sense cap altre requisit, és a dir, pagant, ja hi està. Però és que no hem rebut cap servei. Ho deia a tall d'exemple de xarxa, que és gairebé fictícia, és una xarxa burocràtica, administrativa, etc., però que està allà, però que no saps quin rendiment. En canvi, la xarxa informal que hem creat amb les universitats és enorme. Les universitats, diguéssim, grata'm que et grataré, és a dir, no tenen ara finançament per portar gent de fora i han trobat que una manera de treure'ls
professors estrangers, etc., perquè vinguin a passar uns dies aquí, és portar-los a Faber si és que el tema coincideix. Llavors la xarxa aquí s'ha creat per pura necessitat. Però la xarxa que nosaltres, entre cometes, administrativament, burocràticament, ens homologa internacionalment, jo estic pensant si l'any que ve val la pena ser-hi. Estic pensant realment, perquè els 300 euros que ens costa ser-hi anuals, potser ens els podem estalviar i fer-los per una altra cosa. Per tant, crec que és més la xarxa que es va trobant i que es va construir mica en mica. Deixaríem pas... Hi ha preguntes? Allò... Ja? I donaríem a algú allò... Sí, allà hi ha una pregunta. Mira, tens el micro allà. Sí, sí, no. Com la retòrica de la bona cosa. Allà també pregunta, després? Ho dic per situar-me. També tu pregunta o no? Un segon, doncs donem la paraula que ha demanat ella i anem. Bueno, jo la pregunta era només de tots els que esteu, quins depeneu directament de l'administració, és a dir, si sou funcionaris o en d'altres entes, això, que vosaltres heu anat a fer la proposta, llavors n'hi ha col·laboració, suposo que des del nivell pressupostari, principalment, no? Exacte, nosaltres rebem diners públics, però no som funcionaris. O sigui, sí que cobrem algo a través d'una factura que emetem i ja està. I el nostre finançament és 90% públic. Ajuntament de Tàrrega, Diputació de Lleida i una mica de Generalitat. Yo sí que soy funcionario, aunque entré en el ayuntamiento como trabajador normal y corriente. A los 5 años crearon la plaza y la saqué. Ahora soy funcionario del ayuntamiento. Y en cuanto a la financiación, pues más de la mitad es del Ayuntamiento de Huesca. Y el resto pues se reparte entre la Diputación Provincial de Huesca, que aporta siempre bastante, desde siempre, el Ministerio de Cultura a través del INAEM y un poquito, y ahora un poco más, el Gobierno de Aragón. Ha habido años que, durante muchos años, el Gobierno de Aragón no ha puesto absolutamente nada. Y luego sí que hay también algo de patrocinio privado, pero es residual. Yo soy trabajador municipal, despatxable, no funcionari. És a dir, poden fotre fora com vulguin i és una cosa que vaig exigir jo. És a dir, a mi em volien fer la plaça, presentar-me i tal, i ni parlar-ne. Jo treballaré i el dia que no us agradi me foteu la patada i me'n vaig. El qual me va molt bé perquè no tinc depressions. Tinc una salut de ferro, no em poso mai malalt i tinc unes ganes enormes de seguir treballant. I per tant me va de conya. El pressupost del festival és molt, 80% és municipal, però d'aquest diner municipal la majoria no són ingressos de l'Ajuntament, sinó són esponsoritzacions d'empreses i de col·laboradors externs, és a dir, indústria petroquímica, grans conglomerats que tenim a la zona. És a dir, sí, té l'Ajuntament, però li arriben per esponsoritzacions, eh? És a dir, bàsicament li arriba per exposicions. La Generalitat, igual que d'això, l'any passat va començar a col·laborar, miracle, i la Diputació col·labora una mica. En fet, no? Després el 20%, 20 ara estem pujant, estem quasi el 30, són ingressos propis. És a dir, tot el que recaptem dels preus d'entrades, bàsicament. Només una cosa, és que no he dit el total del pressupost del Festival Embarrat, són 26.000 euros. Està bé. Vam començar amb 18 i hem arribat a 26. Això diguem com a ingrés i després, no sé, hi ha temes de brigada municipal que no es quantifiquen, no sé, estaríem al voltant dels 35.000. Però sí, sí, és important. És important. Sí, si s'hagués de pagar... No, eufònic... Lloguer no? Sí, com a espècies, que això dic. Exactament, si nosaltres no paguem lloguer. No, no. Eufònic com a tal, no? És una proposta independent on hi ha una bona part de finançació pública, per suposat, principalment a través de la Generalitat, que és a través de l'Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural, i després hi ha una altra part pública que ve per ajuntaments, tres diferents ajuntaments que participen. Hi ha una mica d'ajut també de la Diputació de Tarragona i després hi ha una part de recursos propis que és molt mínima perquè Eufònic compagina activitats gratuïtes i activitats de pagament. Aquest any vam incorporar noves activitats de pagament precisament perquè és un model que s'ha d'anar augmentant, diguem-li, dins del possible, i el pressupost total del festival són 100.000 euros.
més o menys. Sense comptar, i això és important que deia Marta ara, i també la part d'aquesta brigada, aquesta part de les espècies, els ajuntaments, o en aquest cas l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita, bona part de la cessió dels espais, evidentment, allò té un valor incalculable, però no només això, sinó l'ajut de tindre un equip municipal per a poder muntar una cosa, si ho haguéssim de pagar a través d'una empresa, hi hauria una quarta part de les activitats que podem fer, això per suposat. Vull dir que realment és una cosa que s'ha d'agrair i acabo de recordar que els hem de donar un obsequi ara al Nadal als treballadors. Home, no? Un detallet. Nosaltres estem finançats al 50, gairebé la proporció seria del 50% de Generalitat, 50% Ajuntament d'Olot, gairebé, és una mica més l'Ajuntament d'Olot, i vam començar el primer any amb un pressupost, és a dir, l'any passat van començar amb un pressupost de 80.000 euros, amb la qual cosa ja hi havia, parlo sempre de sous inclosos. L'any passat, enguany, ens hem mogut en tot el, o sigui, tot el que costa, ens estem movent al voltant de 152, 153.000 euros i l'any que ve esperem arribar a 165.000 euros, dels quals són part i part. Jo estic contractat per l'Ajuntament d'Olot, contractat temporalment, sabeu que els ajuntaments per llei Montoro no poden contractar ara mateix, és a dir, i si m'ho preguntes, a partir del 3 de març tot és una incògnita, perquè és quan s'acaba el contracte i tot, a mi també, siguem sincers, tot és bastant peremptori perquè també depenem de l'oficina de l'OSIC i fèiem bromes aquests dies que si en comptes de ser Faber s'hagués dit Fabercat com el Diplocat o com a qualsevol altra cosa, el Rajoy hagués sortit dient cese de Diplocat, cese de Fabercat, cese de tot, de totes, o sigui que és un futur, no et diré incert, però sí que és un futur que l'anem construint mica en mica, que no el pots planificar a llarg termini perquè estàs pendent de moltíssimes coses i de canvis polítics, i evident que és una decisió política i que si arriba un altre polític que pensa que aquest projecte no és o no dona els rèdits, etcètera, tindrà tota la llibertat del món doncs per no continuar-lo, evidentment. Però aquests són els límits. Som dues persones i mitja ara. És a dir, som jo una persona que m'ajuda i després una altra persona que no està contractada, que és freelance, que és la que es fa a la pàgina web i la que fa tot el tractament de vídeo, etcètera, etcètera. És a dir, són faves realment molt comptades. Hi havia un comentari ja? El comentari era el lloguer de l'espai? No anava pel lloguer de l'espai. Puc afegir una cosa, només una coseta, sí. Per acabar, perdona, per acabar de complementar. És a dir, en aquest cas nosaltres no tenim despesa d'inversió, és tota despesa d'activitat. Com que el que fem per l'espai és un contracte públic amb un equipament que és un hotel, el que fem és subcontractar-ho tot. No tenim un conserge, no tenim un jardiner, no tenim un empleat de manteniment, està tot allà i per tant és una factura any. Perdona, ja està, això per dia pel lloguer. Disculpa. No, jo el que volia, em dic Marta Oliveres per qui no em conegui, i el que volia remarcar o posar en evidència és que tots viviu en el lloc, tots heu crescut i viviu en el lloc on esteu portant endavant la aquest projecte de cultura. Jo soc d'Osca. Tu ets d'Osca, però vius a Olot, no? Sí, sí. Sí, no? I tu, Lluís, també eres de Huesca, és a dir, sí, que és evident que està molt bé l'arrelament que es té amb el lloc d'on ets, perquè, pues, jo què sé, haguéssiu pogut escollir, pues, hubieras podido escoger de hacer el festival en irte de Huesca, irte a vivir a Gerona i a fer-lo en Gerona. Vull dir que tots els que esteu aquí està molt bé. Eh? És una casualitat també, eh? No creguis, a vegades les coses no surten perquè tu vols. No, però ja, sí que és veritat que moltes vegades la gent té més tendència a fugir que a quedar-se. I també és veritat que molt... No, que jo us ho dic però a favor, eh? Vull dir que jo estic totalment d'acord perquè hi ha sempre aquesta tendència de la capital i estic d'acord que la capital és excessivament avorrida perquè la capital té un excés de perifèria que la pròpia, el propi centre de la capital no li fot ni puto cas. M'entens el que vull dir-te? Llavors està molt bé que hi hagi tot aquest altre paisatge
més enllà del centralisme que s'impera, no? Era bàsicament... Però a veure, jo, en el meu cas, vaig, estic molt content, jo vaig néixer a Tarragona i ara visc i treballo a Tarragona, va molt bé, estic molt content, però ha sigut una mica casualitat, és a dir, jo vaig viure i treballar un any a Tàrrega, he treballat a València, he treballat a Madrid, he treballat durant de temps a Roma, vull dir, m'hagués pogut quedar amb qualsevol d'aquestes, vull dir, que a veure, que el valor que potser jo tinc és una cosa, és que no perquè sigui la teva, sinó, i fixis una reflexió que volia també deixar aquí damunt la taula, fixeu-vos, per mi, hi ha excepcions, però els grans festivals culturals a Europa i Estats Units quasi mai passen en grans ciutats. Sempre passen en ciutats petites o mitjanes. I té un per què. Els festivals no tenen públic, tenen fidels. És com una religió. I les religions necessiten un ritual, necessiten una litúrgia. Una litúrgia, si has d'anar amb el metro, dues hores de metro, una hora de metro per anar a l'altre lloc i de més, no la crees. Aquest és un problema, i espero que n'hi hagi cap responsable aquí a Barcelona, que té el grec. O sigui, clar, el grec, com que està molt dispers, és una programació extraordinària d'estiu, fantàstica, però no acaba de quallar com a festival. Per què? Perquè no genera litúrgies. És a dir, els festivals normalment tenen que tenir un arrelament de fidels, és a dir, la gent, o sigui, un festival no se va a veure un espectacle, es va a viure un festival. Els festivals són així, els festivals. No, jo crec que no. Bueno, que bé, jo crec que no. Crec que no. No, no, crec que no, però hi ha una cosa a tenir en compte, que és que has posat l'exemple del grec, que no és santo de devoció. No, a mi no. Però és igual, això no és important, sinó que no has d'analitzar tot des del punt de vista central, has de pensar que hi ha altra gent que està disfrutant allò, en aquells altres diferents punts, i torno al model que explicava abans eufònic i les poblacions, i no ser radial, que a lo millor no estan alimentant directament aquesta part més central de pensar, ah, és que clar, és que no entren a la litúrgia, és que a lo millor no cal, és que a lo millor en tenim prou només la població d'Ulldecona, poble de 7.000 habitants. Un poble de 7.000 habitants on hi ha una instal·lació artística de Fabio Perleta en un antic molí d'oli. Hi ha una sèrie de públic que són habitants del poble, no tenen opció de poder disfrutar d'una cosa d'aquestes, no tenen accés a aquest tipus de propostes, però és que almenys no van al poble central, que s'encarrega de la ràpida. És que almenys no cal, és més, això també el que fa és traspassar les diferents edats, els diferents tipus de públics. Hi ha una gent gran que va a veure aquesta instal·lació de l'antic molí d'oli perquè els està parlant de coses que es reconeixen com a properes, la part aquesta, la tradició, com es passa la part contemporània, i en canvi no van cap al centre, diguem-li, el que deies abans, no entren en aquesta litúrgia, sinó que són ens independents que estan gaudint d'allò. Amb la qual cosa això em sembla molt interessant, perquè el conjunt de públic, eufònic són 4.500, 4.700 aquest any, el conjunt de públic és aquells que van al Castell de Miravet per unes raons i de passada es troben allò, no, que són turistes al Castell de Miravet, és un edifici, Juego de Tronos, allò, i clar, vull dir, i després hi ha un poblet de 7.000 habitants i després n'hi ha un altre que és Tortosa, que té 30 i pico mil en un museu i que funciona per altres raons, alguns d'aquells es mouen i alimenten la part aquesta central, el centre d'aquesta estructura que no és radial, i altres, en canvi, només es queden en aquests punts, per tant, no participen de la litúrgia, a lo millor no tenen constància de formar part d'un festival, però és que no cal. Es pot apropar a les propostes artístiques, es pot gaudir, diguem-li, d'una sèrie de coses sense formar part, diguem-li, d'aquesta idea. Perquè això ens portaria a concentrar-ho tot en un espai, no? Vull dir, jo crec que es poden compaginar els diferents... Jo, en aquest sentit, també volia fer un al·legat a favor de la perifèria, que és en el públic, vinculat amb el que deia el Vicenç, no? El públic d'allà va a tot, no? Llavors, a l'Embarrat tenim un públic que no està especialment sensibilitzat amb l'art contemporani, però venen a veure la fàbrica i es troben amb l'Embarrat, o venen a l'Embarrat a veure què hi fan. I tenim un públic intergeneracional, gent gran, nens petits, famílies, gent com jo, o sigui, de tot, que es deixen seduir absolutament per la proposta. O sigui, no venen filtrats, tant com potser passa amb el centre, no? que el públic captiu està molt més sectorialitzat. Allà una mica van a veure quina proposta hi ha, sortiran contents o no, però com a mínim la tasca pedagògica nostra la fem i normalment repeteixen. No? Però és un públic molt, molt generalista i molt, molt intergeneracional. Recte final, hi havia una paraula aquí demanada, i algú més, una altra, i tancaríem aquí, eh? Faríem segona tu, perquè ja has fet, i en tot cas molt curta,
I la tercera, la Margarida, no? D'acord. Sí. D'acord. I l'Anna. Comencem per aquí. Hola. Fem les quatre, per fer-ho més ràpid, fem les quatre i després contestem la final i clausurem. Val? Hola, bona tarda. M'ha semblat molt interessant la jornada i volia, bueno, per ser breu, volia fer una pregunta en quant a al finançament, que m'ha cridat l'atenció i parlant de perifèries. Abans de venir a la jornada, jo també relacionava el tema de les, en el meu imaginari, no? El tema de les perifèries amb la falta de finançament. Tot el finançament va cap als centres i, bueno, amb aquesta qüestió, no, les perifèries depenen de on poses el centre i de més, les propostes que aquí s'han explicat crec que són bastant centrals, em semblen superinteressants totes i veig que tenen molt finançament públic. Llavors, com veuríeu o quina viabilitat veuríeu de la creativitat sense aquest finançament públic, la que realment es fa a les perifèries sense aquest finançament, si té sortida, com, no sé, després de tota la reflexió de la jornada d'avui, no? Si no hi ha aquest finançament públic, que això per mi crea la centralitat, d'alguna manera, és un altre tipus de centralitat, on es posa el diner de les institucions, com es pot sortir... es pot donar sortida a la creativitat de la perifèria sense aquest finançament, no? Gràcies, anem a la segona, que era allà, sisplau. Sí, sí, el que passa, si vols contestar, prefereixes contestar ara? Com vulgueu, però llavors respostes molt ràpida, exacte. Molt curt, no, deies la part aquesta de si el diner públic crea la centralitat i crec que no, que precisament no, la Generalitat és el govern del país, no? I la Generalitat té l'obligació, entre cometes, igual que altres institucions en les que col·labora, de repartir el finançament a través de diversos llocs. Un dels models que abans estava a punt de dir-ho és el de la xarxa de centres d'arts visuals de Catalunya. Per exemple, n'hi ha 8 a Catalunya, estan repartits al territori, en diferents llocs, i evidentment hi ha una part de finançament públic i de la Generalitat, perdona, i l'altra meitat és dels ajuntaments que ho gestionen. És, d'alguna manera, és el seu paper, no? És el que jo espero de la Generalitat. I realment ho està fent. A vegades en més encert i altres en menys, no? Però un festival com del Tebre Dansa, per exemple, que no és un festival potent que hi ha a Terres de l'Ebre, del Tebre Dansa, o un Sismògraf o Lot, o un Literàrum, o fins i tot una Fira Tàrrega, reben evidentment finançament públic des de la Generalitat, no parlem des dels ajuntaments. I crec que és la seva obligació, almenys és el que jo espero dels governants, repartir, diguem-ne, les possibilitats. Sabem que 10 euros invertits en un espai creen... donen un retorn i els mateixos deus un altre espai, un altre retorn, però vull dir que és el seu paper, no crec que això crea centralitat. Yo en ese sentido me siento un poco quinta columnista, en el sentido de que yo creo que sí es ciertamente un poco paradójico hablar de periferias desde la institucionalidad, realmente tiene algo de paradoja, pero ya digo que por eso me siento ciertamente un poco quinta columnista, por el hecho de que vale, soy funcionario, estoy dentro de una institución, pero yo no veo por qué no puedo crear cultura periférica a partir de esa centralidad, ¿no? Y de hecho me pasa algo parecido con heterodoxia y ortodoxia, ¿no? Es decir, son fronteras difusas absolutamente. El caso concreto, por ejemplo, si veis la web de periferias de este año, hay artículos de Alicia Álvarez Magnífico sobre el trap o de Víctor Lenore sobre las letras del reggaetón. El reggaetón es el ejemplo clásico de algo que es central, porque realmente lo oyes en todos los lados, pero sin embargo es súper periférico, porque nadie quiere reconocer la cultura que tiene el reggaetón detrás.
Entonces, yo creo que todo es siempre muy relativo y que sí que es cierto una paradoja. Es cierto que estamos hablando de periferias desde puntos más o menos centrales, pero que yo creo que esa contradicción, podríamos decir, o esa paradoja, se puede resolver de una forma positiva, ¿no? Yo, desde mi punto de vista, creo que estoy como luchando desde dentro, ¿no? Desde dentro de la institución por crear una cultura que sea periférica y que cuente con todas las bases y con toda la gente que está haciendo cosas realmente interesantes, ¿no? A mi m'agrada molt que em facis aquesta pregunta perquè jo tiro endavant aquest projecte, però és que tiro endavant molts altres projectes, entre altres coses els projectes personals de creació. És a dir, jo sóc escriptor i quan escrius un llibre realment no reps cap mena de finançament. A mi el darrer llibre, acabar-lo em va costar 8 anys, el darrer llibre que he publicat. Com que he estat treballant per guanyar-me també el temps per poder escriure, jo fa 4 anys que no publico. Això sí que és absolutament perifèric. I això és un altre barret. Però hi ha encara un altre barret, que és el d'articulista, en el qual jo tinc unes deadlines i he d'entregar uns articles, demà en tinc un. O sigui, jo quan sortiré ara d'aquí aniré a acabar el meu article de demà. Per tant, quan parlem de perifèries i centres i finançament, etcètera, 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 estem parlant de situacions que són que no pots fer-les estructurals, que no les pots... Jo penso que en cap cas les pots... treure una regla general sobre què passa en un lloc o què passa en un altre. És evident que el que surt molt més car és no acabar invertint en tot aquest territori i no invertint en totes aquestes... perquè és la responsabilitat, evidentment, dels governs, perquè això els hem votat, evidentment. Aniríem a... ja? Bueno, molt breu. Brevíssim. Era per preguntar-li al Luis que què hi ha de cierto respecto a la recuperació del Monegros Festival, perquè jo he leído en les redes que al parecer hay gente que empuja para que se resucite. I després otra cosa, que hasta la fecha yo había ido a hablar de que en Huesca eran fatos, yo pensaba que eso era un tópico, pero que hoy al conocerte o escucharte, conocerte no escucharte, he pensado que sí, que es cierto, más fato no puede ser. ¿Vale? Bueno, pues es igual, me lo tomo como cumplido. O sea, lo has dicho tú, ¿eh? No es que te esté faltando. Y lo digo porque tú lo has dicho. Sí, sí, sí. No. Que por la exposición que has hecho realmente pareces... Gracias. Parece que es fácil. Sí. Bueno, yo creo que cuando alguien viene de fuera, como mi caso, que he venido desde Huesca a Barcelona, por lo tanto vengo a otro lugar, ¿no? Muchas veces yo creo que se tiende a lo mejor a magnificar las cosas, ¿no? O sea... es cierto que Huesca tiene sus pros, sus contras y todo, absolutamente, ¿no? Pero bueno, a mí me gusta más resaltar, lógicamente, las cosas que son positivas, ¿no? Ya, y en cuanto a Monegro se refiere, bueno, pues si quieres que te diga la verdad, yo soy bastante amigo de Juan Arnau, que es el de la Florida 135 y el creador de Monegros Desert. Y sí que ha habido movimientos por volver a hacerlo, pero... que yo sepa, al menos de momento, no hay nada seguro de que se vaya a volver a hacer. Vale, vamos, ponemos... La Natàlia, li volia demanar a la Natàlia si pot explicar què és un embarrat i si pot, no sé, si pot llegir la figura poètica entre l'embarrat i l'art contemporani. Clar, de vegades tinc el discurs tan après que m'oblido de l'essencial, no? I en realitat el nom de l'embarrat té una gran raó de ser, que és que la fàbrica Trepat funcionava a partir d'un embarrat, que era un sistema d'energia en el qual funcionen també moltes indústries tèxtils, funcionaven, no? Que és que a partir d'un sol motor, amb una única màquina de vapor o ja més endavant amb combustibles, no? S'activaven un seguit de corretges i de politges, no? I que cada una donava funcionament a una màquina. I llavors hi havia un operari davant de cada màquina i cadascú feia la seva feina, però amb un únic motor. I de fet això encara es pot veure, que el Trepat, a la inauguració del Festival Embarrat, cada any posem en marxa l'Embarrat. I és un espectacle fabulós de so i visual, no? De veure com encara funciona i com aquest únic motor activa totes les màquines i cadascuna amb el seu soroll i la seva particularitat. I la vinculació, diguem, poètica que fem amb l'embarrat és que aquest sistema d'energia, no? Servia llavors, en els anys 30, 40 i 50, per donar energia a la fàbrica, no? Per crear la maquinària agrícola, i d'alguna manera fem la homologia amb l'actualitat, l'embarrat nostre, el festival, com a motor de funcionament de l'art, no? amb aquest sentit de l'art com a element revolucionari, no? En el sentit de fer avançar la societat en base de l'art.
i d'aquí el nom de màquina central, no? Exacte. D'aquí el nom de màquina. Tancaríem. Seguint una mica el símil de la màquina, si ens serveix, a mi em tocava fer d'aquesta màquina central i transmetre el moviment. Jo crec que això no ho he aconseguit perquè hem aconseguit unes màquines de moviment perpètua, és a dir, o si no els talles seguirien i seguirien i seguirien i seguirien, i cosa que és d'agrair pel que li toca fer aquest paper, i per tant, qualsevol cosa que s'ha dit aquí, evidentment jo he sigut el que he entorpit o he fet algun moment. Però agrair-vos molt, agrair-vos que ens hàgiu convidat a fer viatges en tren i veure com els projectes van passant amunt i avall, que em sembla que és una analogia molt maca d'algú que és director d'un festival i que és capaç de veure'l amb aquesta distància, que hi ha projectes que arriben, projectes arribant. Agrair-vos que us representeu un nom i el nom que poseu nou és un excepcional, és fantàstic en aquest sentit, no? De plantejar noves formes. No? Agrair-vos la cita, que els donarem la cita. La cita del coneixement s'ha de clausurar aquestes jornades amb la cita. No? No puc compartir el coneixement si no sóc capaç de després transmetre'l, per això no el vull aprendre. No? Agrair-me la poètica de dir, escolta, estem molt orientats cap a la comunitat. En el fons, quan la gent de l'embarrat va al vermut, acaben anant a un cantó i l'altre, i la comunitat en aquest festival, un festival a més, que per dimensions econòmiques es nota aquesta diferència. No? I agrair-vos també, agradecer-te mucho, també Luis, uno que eres toca, porque eres el que has venido más, de más lejos y por tanto al menos el esfuerzo geográfico es mayor, pero en todo caso agradecerte también estos momentos y si os habéis fijado Luis, hay momentos que coge carrerilla cuando habla de música porque le podríamos estar hablando horas y horas con él de música porque creo que tiene unas colecciones de discos más importantes de España y en todo caso ligado a esto, quien quiera preguntarle estas cosas a ellos, ahora vamos a continuar ahora en el bar del CCB, vamos a tomar una cerveza, hablamos, comentamos la jugada. Recordaros solo dos cosas de clausura. Una, en nombre de la Asociación de Gestores Culturales, agradecer a los ponentes, pero claro, agradecer a la gente que habéis hecho posible que hagamos estas jornadas, ¿no? Agradeceros mucho que hagáis estat aquí amb nosaltres, agrair-vos que hagi estat compartint amb nosaltres aquest espai de debat. És un espai que nosaltres el que preteníem bàsicament és crear un espai on circulés la paraula, a propòsit d'allò que sabem fer i allò que no sabem fer. Jo espero que hàgiu copiat molt, perquè el Magí ha dit que la innovació no és copiar. Jo crec que sí que és copiar, perquè si copies d'un, d'alguna manera plagies. Si copes de molts, investigues. Bé, llavors, aquesta tarda m'he investigat. En certa manera hem sigut capaços d'investigar, de veure diferents línies, de veure diferents treballs. No? I després també fer una petita cunya publicitària pels que sou socis, de recordar-vos que el dia 14, assemblea, eleccions, i per tant, si veniu, estarem encantats de compartir amb vosaltres inclús crítiques a aquestes jornades. Gràcies. Bona tarda.